Molt bon dia. Molt bon dia a totes i a tots. Benvinguts a aquesta jornada de la prevenció del suïcidi en l'entorn penitenciari. Jo sóc en Jordi Camps, seré el relator i el moderador de les diferents taules de les que conforma la jornada. Faré la presentació i el fil conductor dels diferents ponents i aniré moderant els debats de les diferents preguntes que puguin anar sorgint a la taula i les que pugueu anar fent des de les persones que esteu connectades amb videoconferència. En breu començarem la taula d'autoritats que donarà peu a la introducció de la jornada i bueno, esperem que gaudiu i que aprofitem la jornada. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Jordi. Hola, bona tarda a totes i a tots. Com a directora del Centre d'Estudis, us dono la benvinguda a aquesta jornada sobre la prevenció de suïcidis en l'entorn penitenciari. I saludo molt especialment el síndic de Greuges de Catalunya, el senyor Rafael Ribó, que avui ens acompanya a aquesta mesa, i el secretari de Mesures Penals, Reinserció i Atenció a la Víctima, el senyor Amant Calderó. Bé, cada cop més els encàrrecs que rebem des de l'àrea de recerca del Centre d'Estudis tenen a veure amb l'avaluació de polítiques públiques. Se'ns demana que avaluem l'eficàcia o bé l'eficiència de programes, projectes o bé procediments relacionats amb el desenvolupament de tasques de les diferents direccions generals del Departament de Justícia. En definitiva, se'ns demana que avaluem l'impacte de les polítiques públiques que es practiquen. Aquest és el cas de la jornada d'avui que presentem els resultats de l'avaluació del programa psicoeducatiu NVIU, que es du a terme de manera pilot en alguns centres penitenciaris. La finalitat del programa és reduir alguns intents de suïcidis a les persones que es troben ingressades complint mesures de privació de llibertat. Sovint... Aquest projecte el podíem definir com un exemple clar del que anomenem el treball col·laboratiu i que ens agrada molt fer en el centre d'estudis. Uns professionals de tractament de centres penitenciaris, psicòlegs i educadores socials, mostren inquietuds per millorar l'atenció de les persones amb malestars emocionals importants i que es duen a terme i prenen llavors dràstiques decisions com intentar treure's la vida. A través d'una de les comunitats de pràctiques que tenim en marxa, dissenyen conjuntament amb l'Hospital Universitari de Vic i del personal de la Secretaria de Programes de Reinserció i Atenció a la Víctima un programa psicoeducatiu i li posen el nom de NVIU i el duen a la pràctica al Centre Penitenciari Puig de les Bases i Dones de Brillants 1. Amb els resultats esperançadors, demanen al Centre d'Estudis la col·laboració per avaluar-ne de manera més rigorosa els resultats. I aquí estem per ensenyar-vos els resultats 2 anys després. Hem dissenyat una jornada que vol anar més enllà de la presentació d'aquests resultats, que lògicament seran l'eix central de la mateixa. Però també volíem iniciar el debat reflexionant sobre aquesta alta pandèmia, com són les malalties mentals i els patiments emocionals que porten a una majoria de població a patir en algun moment de la seva vida episodis de depressió, ansietat, estrès i altres dificultats emocionals. Quan aquestes situacions es donen a sobre a entorns hostils, on les persones es troben privades de llibertat i limitades amb l'exercici de la seva autonomia, encara esdevenen episodis de més risc. La jornada començarà amb una taula rodona on 3 experts debatran respecte a si és bo parlar-ne obertament del suïcidi abans i després d'un episodi luctuós. També com gestionar-lo en l'entorn més proper i com viure en el dia a dia. Comptarem amb aquest debat amb Judit Pons Baños, infermera referent del programa Atenció a la Conducta Suïcida del Consorci Hospitalari de Vic, Álvaro Muro Álvarez, coordinador dels serveis de psiquiatria penitenciària de Barcelona i de la Unitat d'Hospitalització Psiquiàtrica Penitenciària de Catalunya, ubicada al Centre Penitenciaris Brians 1, Cecília Borràs Múrcia,
presidenta fundadora de l'associació Després del Suïcidi, Associació de Supervivents. A continuació, i després d'un petit descans, es presentarà el programa psicoeducatiu NBIU, on s'explicarà què és i com funciona. Ho faran les seves autores, Sarai Valdivieso Muñoz, psicòloga del Centre Penitenciari de Quatre Camins. L'avaluació dels resultats del programa psicoeducatiu NBIU en termes d'impacte serà el següent capítol de la jornada i eix central, com ja he dit. Comptarem amb dos coordinadors de l'equip del projecte de 23 persones que ha dut a terme aquesta tarda, tasca. Quintí Foguet Boreu, metge psiquiàtric del Servei de Psiquiatria de l'Hospital Universitari de Vic, i Manel Capdevila, responsable d'investigació en execució penal del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. Tots els assistents podreu, al llarg de tota la sessió, tota la jornada, fer preguntes a través del xat, i que després recollirem i anirem contestant amb l'espai posterior d'aquestes presentacions. La segona part de la jornada vol fixar-se també en els sectors de població penitenciària que, sense tenir intencions clares de treure's la vida, sí que utilitzen les autolesions com a resposta a una mala regulació emocional i o com a mecanisme per rebaixar ansietat, amb conductes més impulsives i sense que passi per fases d'un continu com passa amb les conductes suïcides. Aquí contarem el relat de com ho viuen i ho afronten els i les professionals tècniques especialistes que supervisen els centres penitenciaris el dia a dia dels interns. Ens acompanyarà, per un costat, Eva Duran Enrique, cap d'unitat Servei d'Interior del Centre Penitenciari de Quatre Camins, i, per un altre, Azucena García Palacios, catedràtica de psicopatologia, psicòloga especialista en psicologia clínica a la Universitat Jaume I i validadora del programa STEPS, Systems Training of Emotional Predictability and Problem Solving, amb l'àmbit penitenciari, i que es presenta un nou programa que es posarà en marxa de forma pilot al Centre Penitenciari Quatre Camins per abordar aquestes conductes autolesives, no autolítiques. Finalment, ens agradarà acabar la jornada amb les propostes de futur i la millora per la innovació que han d'acompanyar sempre l'avaluació de les polítiques públiques. Quins són els següents passes a fer i els reptes per assumir per part de les administracions públiques? Comptarem per fer-ho amb Elisabet Turú Santigosa, directora del Programa de Salut Penitenciària del Departament de Salut, Gemma Torres Ferrer, subdirectora general de Programes de Rehabilitació i Sanitat del Departament de Justícia, i en Marc Cerón, cap d'àrea d'investigació i formació en execució penal del CECFE. La jornada comptarà amb un relator, que ja l'heu conegut, en Jordi Camps Martí, que és el que anirà conduint tota la jornada. Recordeu-vos que tots els materials de la jornada estan ja penjats a la pàgina web del CECFE en els links que us anirem presentant conforme vagi avançant la jornada. També que d'aquí 3 dies tindreu disponible la sessió d'avui, que serà gravada. Us informem que si no voleu sortir en pantalla, desactiveu les càmeres dels vostres ordinadors. Sobretot feu això si no voleu sortir amb la pantalla. I també que si voleu seguir les activitats obertes que fem des del centre d'estudis, podeu subscriure's als butlletins a la pàgina de la Generalitat dels Butlletins o la nostra pròpia, al butlletí InfoCECFE, i seguir-nos a les xarxes socials, sigui Twitter, Facebook o Instagram. I hi ha res més per la meva part. Donar-vos la benvinguda i moltes gràcies per la vostra assistència. Esperem que la sessió d'avui sigui del vostre interès i que pugui aprofitar força les aportacions que sentireu dels diferents ponents. Moltes gràcies. I dono la paraula al secretari de Mesures Penals, Reinserció i Atenció a la Víctima, el senyor Amant Calderó. Bé, molt bon dia a totes i a tots i benvinguts i benvingudes en aquestes jornades de prevenció de suïcidis en l'entorn penitenciari. Les meves primeres paraules volen ser d'agraïment. Agraïment al síndic de Greuges per acceptar presidir aquesta presentació d'aquesta jornada, però sobretot també per la seva mostra de preocupació, de sensibilitat i d'exigència envers el sistema penitenciari en aquest tema tan preocupant. També agraïment al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, sens dubte, el seu suport a la investigació, a la recerca, a la formació, a l'avaluació, són cabdals perquè puguem reorientar les nostres polítiques públiques i són imprescindibles. I en aquest sentit, el Centre d'Estudis per nosaltres és un element clau per poder enfocar les nostres polítiques. Els professionals dels centres penitenciaris en general, també els professionals dels serveis centrals de la Secretaria de Mesures Penals, els professionals del Departament de Salut, l'ICS, a les entitats en general. Un agraïment a tothom,
Sens dubte, amb la tasca que avui afrontarem, no hi ha dubte que la suma d'esforços és el que ens pot portar a la nostra millora i a ser més eficients en l'objectiu d'assolir l'objectiu de suïcidis zero. Jo diria que si hi ha un tema que ens preocupa i que ens ocupa i que jo diria que fins i tot ens obsessiona, aquest, sens dubte, és la prevenció del suïcidi. Quan a mi em pregunten doncs, les situacions més dures que vius en aquest àmbit, jo sempre recordaré, quan me'n vagi d'aquest àmbit, les trucades doncs, de l'inspector de guàrdia a l'inspectora de guàrdia doncs, notificant doncs, que hi ha hagut un suïcidi en una presó. Jo penso que és la situació més dura que podem viure. Per tant, la prevenció del suïcidi és una prioritat bàsica en la nostra política penitenciària i ho ha de ser no només perquè tenim taxes de suïcidi 8 vegades superiors a les de la vida en llibertat en l'àmbit de presons, sinó perquè, a més, qualsevol mort en un centre penitenciari, qualsevol atemptat d'alguna manera a la vida, qualsevol persona que es pugui llevar la vida, sigui una sola persona, ens ha de preocupar i molt. Evidentment, des de l'àmbit penitenciari tenim un deure legal de preservar la salut, la integritat física de les persones. Tenim també un deure moral i, òbviament, aquesta és una obligació que ens ha de fer tenir un nord molt orientat sempre. No? Per tant, hem de ser molt autoexigents, hem de ser molt autocrítics i hem de seguir tenint sempre una actitud de millora en la nostra feina. Veure doncs, que avui hi ha al voltant d'unes 500 persones apuntades a aquesta jornada certament fa goig i demostra doncs, que hi ha una preocupació per un tema que s'ho mereix i per tant vol dir que si apel·lava abans a la suma d'esforços per intentar doncs, millorar les nostres estratègies per abordar el tema, penso que és molt positiu que puguem fer aquesta jornada amb tanta participació i amb tanta suma d'expertesa. Penso que és important també valorar el que deia abans la directora del centre d'estudis, accions concretes com per exemple el programa En Viu, no? Un programa doncs, que surt dels propis professionals dels centres i que d'alguna manera doncs, té un objectiu molt clar de reduir el risc de suïcidis. Penso que actuacions com aquestes són claus. No? Però clau també és avaluar el que fem. No? Tenim molt clar doncs, que tot el que fem hem de veure si realment té els resultats que esperem, en podem treure conclusions. I aquí és on deia jo al principi que el centre d'estudis ens ajuda molt en la tasca d'avaluació i en general hem de tenir molt clar que tots els professionals hem de treballar molt en aquesta clau d'avaluació. Realment arribar doncs, a determinar doncs, que hi ha variables com per exemple la perspectiva de gènere o bé veure si els instruments d'avaluació de risc que utilitzem són eficaços. Doncs jo penso que això és una tasca molt interessant que evidentment cal potenciar i molt. No? Posar en valor el programa Marc de Prevenció de Suïcidis que es va fer el 2019 com a suma realment de col·laboracions molt diverses de professionals. No? Estic pensant doncs, en l'expertesa de l'Hospital Universitari de Vic, amb l'expertesa doncs, de Sant Joan de Déu i amb l'expertesa de moltes entitats que realment van contribuir doncs, a que aquest programa Marc sigui un programa doncs, que realment ens pot fer donar un salt qualitatiu a la prevenció dels suïcidis. Les polítiques de la prevenció dels suïcidis és, com deia abans, cosa de tots. Cal estar molt amatents i estar molt amatents a qualsevol senyal d'alerta, que això és, certament és molt important. El programa Marc de Prevenció de Suïcidis fa èmfasi en la prevenció universal, en la intervenció per persones en risc, i això és fonamental, però cal que d'aquest programa Marc derivin moltes actuacions, com és el programa En Viu, que d'alguna manera ens ajudin doncs, a treballar en aquest sentit. No? Jo sempre dic que un dels valors de la nostra organització és la multidisciplinarietat i això certament és un gran valor doncs veure com hi ha col·lectius, diversos col·lectius de professionals que confluïm tots en una missió que és la d'acompanyar processos de reinserció de persones. I òbviament, quan parlem de la multidisciplinarietat com un valor, jo vull apel·lar a la necessitat de que aquest valor de la multidisciplinarietat ens ajudi a coordinar-nos en aquesta feina. Precisament en la prevenció dels suïcidis això és bàsic, la coordinació entre els diferents col·lectius de professionals que intervenim. Hem de compartir informació, hem de compartir estratègies i hem de compartir l'atenció a les persones dels interns i les internes. Jo penso que cal no perdre de vista també doncs, una actitud constant d'anàlisi, de millora, d'avaluació, que ens ha de permetre doncs, avançar. Això és molt important. I una última reflexió. Vivim en un país doncs, on constatem que les penes són molt llargues,
probablement doncs, l'estat espanyol és un dels estats que té una penalitat més llarga en l'àmbit de la política criminal. Aquest tema ens hauria de fer reflexionar molt i sobretot també ens hauria de reflexionar molt el fet de, ens hauria de fer reflexionar molt el fet de que hauríem de tenir molt present en la nostra política penitenciària, en la nostra política criminal també, que hi ha altres formes d'execució penal que són molt més efectives que la presó, que la presó ha de ser l'última ràtio, que hem de ser capaços de potenciar reformes en l'àmbit del Codi Penal que impliquin l'aprofundiment en les mesures penals alternatives, a la justícia restaurativa, en la mediació i, en definitiva, en formes d'execució penal que siguin més eficaces de cara a l'objectiu de la reinserció, de cara també doncs, a reduir els índexs de reincidència. I, sens dubte, doncs, aquest és una gran assignatura pendent que té en aquests moments el nostre país i pensem que hem de caminar per aquí. Res més, reiterar el meu agraïment i desitjar-vos doncs, que tingueu una bona jornada i que aquesta jornada ens ajudi a créixer a nivell personal i a nivell d'organització i que ens ajudi doncs, a ser més efectius i a millorar les nostres polítiques de prevenció del suïcidi. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Amand. Ara li dono la paraula al síndic de Greuges, a qui li agraïm que estigui aquí amb nosaltres, el senyor Rafael Ribó. Sí, moltes gràcies per la invitació i felicitats per la iniciativa d'unes jornades com la que es desenvoluparà avui. I en aquest sentit jo volia felicitar especialment a la directora i a tots els professionals que hi participaran i que faran aportacions d'un gran valor. Com diu diversos apartats dels materials que s'han treballat en aquest programa, estem parlant de dos termes bàsics, com és la vulnerabilitat i la gravetat. El terme vulnerabilitat segur que no s'havia utilitzat tantes vegades a la nostra societat com en els darrers mesos a partir de la crisi Covid. Per tant, em vaig lluny ara del món de les presons. I de vegades s'utilitzava com una cosa extrema, com si fos un límit molt llunyà. Dissortadament, vulnerabilitat social avui és moneda comuna i sense afany de ser tremendista, crec que encara no hem vist la dimensió que pot agafar a les nostres societats aquest terme amb fets reals, no només amb anàlisis estadístiques, sociològiques o d'estudis. Si més no, puc dir des de com està creixent i canviant el que truca a la porta de cal síndic, que a mi sempre m'ha de subratllar, és bastant més dur que qualsevol imaginació o descripció imaginativa que fan de vegades mitjans de comunicació o creatius a l'entorn de mitjans de comunicació. Afegim-hi el factor gravetat, com es fa també en diversos apartats dels treballs que han donat lloc a aquest programa, evidentment relacionat amb presó. Jo ho volia encara relacionar en general, però si ho tanquem en el que significa l'encarcerament, que és un factor que incrementa exponencialment tant una cosa com l'altra, la vulnerabilitat i la gravetat, estem ja enmig del problema. Segur que ningú pretén tenir una organització o un instrument infal·lible a l'hora d'evitar la mort decidida voluntària d'una persona i menys en una situació com l'encarcerament. Segur que tots busquem formes de prevenir, formes d'identificar factors i, per tant, contribuir a evitar o a reduir aquesta situació. L'avaluació que ha fet el Centre d'Estudis Jurídics d'aquesta iniciativa Programa en Viu i que motiva aquesta decisió, per mi constitueix una prova de bona administració. Agafo el concepte típic que han fet servir sempre els ombudsman, els defensors, quan van ser creats per combatre la mala administració. I aquest és un exemple de bona administració, d'un bon camí emprès. Què els hi podem aportar des del Síndic de Greuges? Nosaltres fa molts anys que hem abordat la problemàtica
dels suïcidis a presons. Demanem informació fa molts anys a l'administració i en aquells moments la nostra demanda sobre prevenció de riscos de suïcidi i de conductes autolesives o de variables tenia com a resposta quelcom molt superficial i molt proper al fet, però sense buscar l'arrelament. Els hi parlo de 2007-2008. I ens va dur, per part nostra, a fer un recorregut comparatiu dels sistemes penitenciaris europeus per suggerir necessitat de descriure situacions tant des del punt de vista quantitatiu com qualitatiu i la seva intensitat per veure com podíem començar a destriar d'aquesta anàlisi. És cert que rebem poques queixes i hem obert poques actuacions d'ofici per morts als centres penitenciaris a Catalunya i que d'immediat hem demanat, òbviament, informació quan de vegades se'ns ha dit que no hi havia constatacions anteriors sobre aquests fets. Ara bé, sempre hem fet suggeriments que van amb una mateixa línia que s'ha anat reforçant. I els donaré tres exemples. L'any 2016, recordaran els professionals dels centres, es va donar un suïcidi d'una interna al centre penitenciari Vianzú. Es va penjar amb un llençol del lavabo a la cel·la del departament especial durant l'aplicació d'una mesura cautelar prèvia a una sanció executiva de 6 dies d'aïllament en cel·la. Vam suggerir al departament mesures necessàries per detectar algun factor de risc, incorporar el protocol d'Istanbul com a mecanisme de prevenció de la tortura per fer una avaluació psicològica i determinar el grau de salut mental dels presos, establir protocol d'actuació amb la màxima transferència, o sigui, formació, treure el cap per la finestra, aprendre i protocols. Els he de dir, fins i tot amb ingènua sorpresa del qui els parla, que encara avui ens trobem no tant al món penitenciari, sí al món de forces d'ordre públic, petites resistències a aplicar protocols internacionals a les nostres situacions. Per mi això és inadmissible. És inadmissible perquè vol dir ignorància. És allò que voldria fer fora de qualsevol bona administració. Que inventin altres, no? Si hi ha uns protocols que han passat per un conjunt de sedassos a partir d'una sèrie d'experiències, tenen un valor, si més no, per ser contrastats a la nostra realitat. L'any 17, arran d'una visita al mecanisme català per la prevenció de la tortura al Departament del Centre Penitenciari Vianzú, el dia 3 de maig, ens van donar coneixement del suïcidi d'una interna el dia 30 d'abril, però se'ns va donar una informació contradictòria entre el que se'ns deia del centre i les companyes de la interna. I vam suggerir posar a disposició del Servei d'Inspecció de Direcció General tots els antecedents, tot l'expedient i les indicacions oportunes perquè les direccions fossin rigoroses en el compliment d'aquests programes de prevenció i de suïcidis a l'objecte de garantir al màxim la protecció dels drets fonamentals. I incloure un nou apartat en el protocol de prevenció relatiu al tractament psicològic a les persones internes que així ho requereixin davant d'aquests fets. Aquell mateix any, el mecanisme, el Centre Medicinal de Vianzú 2, també va recomanar actualitzar els protocols, formar funcionaris, especialment per a detecció de risc de suïcidis en els casos del DERT, respectar el que assenyalen les regles mínimes de Nacions Unides pel tractament de reclusos, el que és conegut per regles Nelson Mandela, sempre amb aquesta voluntat d'importar, aprendre a importar de realitats d'altres llocs que han estat contrastades. De tal forma que l'informe anual de 2018 vam dedicar un apartat a tractar precisament la problemàtica del suïcidi en els centres penitenciaris. Saben vostès que cada any intentem, independent de tota la informació que portem, de totes les fitxes, de totes les visites, de totes les conclusions, fer un estudi monogràfic sobre una temàtica. I el darrer exemple que us volia donar va ser un que es pot produir perfectament, que estem analitzant un factor de suïcidi i al mateix temps hem d'analitzar un factor de suïcidi
de comportament desencertat per part dels professionals, no tant pel suïcidi, sinó pel que podia envoltar-lo. Totes les mesures que es van prendre en un cas de l'any 2020 al centre penitenciari Mas d'Enric, que havia estat protagonitzat en un intent de suïcidi al DERT, eren totes les mesures, les de contenció, les posteriors, eren més que justificades, però va haver un incident concret d'enfrontament entre un professional i la persona que va patir aquesta situació, que segurament va ser prou desencertat en la seva conducció. Tots els suggeriments que hem anat formulant com a síndic institució al llarg dels anys se'ns han estat anant acceptant per part del Departament de Justícia per obrir una etapa de revisió i anàlisi dels processos, per la formació dels professionals, pels protocols i formes d'aïllament. I actualment, el programa d'intervenció grupal psicoeducativa, com és el programa En Viu, pot donar resposta amb una forma molt més especialitzada i coordinada. Seria bo, i ho deixo aquí damunt de la taula, especialment de cara a la banda dreta d'aquesta taula, que quan el síndic actua, tinguéssim amb la màxima celeritat informació de qualsevol situació de morts a les presons. O sigui, que no fos quelcom que haguéssim demanat, sinó que tinguéssim un automatisme pràcticament immediat per poder analitzar a fons aquests casos i poder col·laborar amb tots els professionals, amb tots els dirigents, quan es produeixen causes de mort, indicant la causa de la mort de qualsevol mena, evidentment encara més importància en els casos de suïcidi, incloure fins i tot amb la seva connexió amb els recursos sanitaris i hospitalaris. Vull en aquest sentit dir una cosa que la intento afirmar cada vegada que presentem els informes al Parlament. El síndic pretén, vol, intenta col·laborar amb tots els sectors, nivells i estralls del col·lectiu del sistema penitenciari. I ara, en concret, encara que no ho hem fet fins avui perquè no hem estat en contacte amb els professionals, que és de l'impuls que porta la Universitat de Vic i l'equip corresponent del departament, continuarà amb aquest programa En Viu, ens tenen a la seva completa disposició amb tots els assessors i assessores que treballen en aquesta matèria, amb col·laborar en els esforços d'innovació i millora i en tots els canvis que calgui fer, com els que es mostren al propi estudi, tal com a mi se m'ha estat lliurat, que ha portat a fer noves provatures, recontrastar alguns dels indicadors. Amb un convenciment. Com deia el senyor Calderó, tenim encara uns compliments penitenciaris molt llargs, que encara ens fan més greu la premissa bàsica. El sistema penitenciari és un fracàs d'una societat. I això la societat n'hauria de ser molt conscient sempre. I hem d'anar a pal·liar i a buscar els motius d'aquest fracàs entre tots. És un petit fracàs afegit que tinguem un dels índexs més baixos de perillositat i de possible penalització de conductes i, en canvi, un dels índexs més elevats d'allargament de compliment de penes. És en aquest sentit que tant governants com dirigents com professionals mereixen un gran aplaudiment quan hi hagi, i com hi ha ara avui en el que van a discutir, un gran esforç per fer anar endavant programes tan singulars, però tan importants, com deia al principi, a la cruïlla, vulnerabilitat i gravetat, com el d'En Viu. Per tant, de nou, felicitats i moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies a la taula d'autoritats. Recollint una mica el resum de cada un dels ponents d'aquesta taula, em referiré a les paraules del síndic, que demanava rigor per la protecció dels drets fonamentals i posava com a exemple d'aquest rigor la feina ben feta que s'ha fet amb el programa En Viu i amb la seva avaluació. Per part del secretari, ens ha recordat la importància que té apel·lar a la suma
i a la col·laboració de tots els professionals per millorar tot el que té a veure amb la prevenció del suïcidi i la feina que està associada a aquesta prevenció. I per part de la directora del Centre d'Estudis, ens ha recordat la importància que té l'avaluació de les polítiques públiques per donar cada vegada un millor servei a la ciutadania i a l'encàrrec que tenim dins de les presons. Sense més, passo a presentar la següent taula, bueno, la primera taula d'aquestes jornades, que ve composada per tres grans personalitats. Presentaré a la Cecília Borràs, que és doctora en psicologia, que és presidenta de la Fundació Després del Suïcidi i que diria que ha fet ja un màster en coneixement de les presons de Catalunya, perquè porta treballant amb nosaltres ja 3 anys de forma desinteressada, treballant amb interns i amb internes per fer promoció del que són les polítiques de prevenció i acostar-nos a les persones que estan en risc. Agraeixo la presència d'aquestes jornades. També del doctor Álvaro Muro, que és un ben conegut en el sector penitenciari. Porta mitja vida ja treballant amb nosaltres, des de l'any 98 treballant a la Model com a metge psiquiatre i ara actualment és coordinador de Sant Joan de Déu amb 5 dels centres penitenciaris catalans on es treballa amb temes de salut mental. I la Judit Pons, que és infermera del Consorci Hospitalari de l'Hospital, del Consorci Hospitalari de Vic, i és especialista en prevenció del suïcidi i ha estat una ferma col·laboradora del programa En Viu i de tot el que ha significat la recerca. Per donar entrada a la taula, parlarem de què parlarem avui a la taula? Comenceu qui vulgui. Volem parlar del suïcidi, volem parlar de si se n'ha de parlar o no. I cada un de vosaltres parleu el que vulgueu. Tenim 15 minuts per cada pregunta. Anirem formulant 3 preguntes, si us sembla, i aneu entrant al debat. Se n'ha de parlar del suïcidi a presons? Sí. Del suïcidi sí, se n'ha de parlar. Se n'ha de parlar a fora de la comunitat i com que partim de la base de la idea que les persones que estan a les presons no deixen de ser persones que també estan a la comunitat, que en un moment donat de les seves vides estan a la presó, doncs a la presó també s'ha de parlar del suïcidi. Bueno, sigo yo por orden. Yo creo que en los años que llevo ha habido una evolución. Al principio era un tema tabú. De hecho, cuando alguien se suicidaba en la prisión, de hecho, la indicación era lo contrario, no hablar del tema, sobre todo por el riesgo de conducta imitativa, ¿no?, que había. Yo creo que se ha ido evolucionando porque no es el hecho de hablar, sino la forma en que se habla del suicidio. Eso ha cambiado. La forma en que se aborda el tema del suicidio dentro de la prisión, ahora creo que sí, que es el momento de hablar de ello. Quizá hace unos años existía ese miedo, ¿no?, a la conducta imagen, la conducta imitativa, pero eso habla de muchos años. Yo creo que eso ha cambiado y que sí que es momento ya hace tiempo de hablar del suicidio, ¿no?, dentro de la prisión. Sí, jo crec que el tema que s'està plantejant aquí és el mateix tema que s'està plantejant a nivell social, a nivell global. De fet, la mateixa pregunta ens la podien fer referent quan estem parlant amb els mitjans de comunicació. És a dir, és la mateixa pregunta que ens fan encara els periodistes, amb els quals sempre hi ha hagut aquesta por que comentava el doctor, d'aquesta por a la imitació o al perill de la contaminació o al perill de que la conducta sigui imitada, no? Això se li diu l'efecte Werther, que és per que aquest va ser el moviment que els mitjans de comunicació no es parlava de la conducta suïcida o del suïcidi. I això ha fet que passés més el tabú o que no o hi havia aquesta consigna de no parlar perquè feia por a que això s'estengués. I l'efecte Werther ve d'una novel·la de Goethe que va ser publicada en 1754 i va ser la primera novel·la que es considera moderna. I no us faré cap spoiler si us dic que el protagonista va morir per suïcidi.
però el que va passar és que la publicació d'aquesta novel·la va produir moltes morts per suïcidi de joves arreu d'Europa. Llavors, d'aquí ve el nom de l'efecte Werther i d'aquí ve que una de les primeres consideracions en el segle XVIII era doncs, que valia més no parlar per aquesta por a que fos una conducta que es podria contagiar, en certa manera. I és el mateix plantejament que ara s'està fent també a nivells de mitjans de comunicació, on han sorgit noves guies, nous protocols de com hem d'anar parlant. Jo crec que és molt important de què s'ha de parlar, però com hem de fer-ho, en quines situacions i com és l'enfoc de com hem de parlar, igualment com ho faríem a l'associació o amb una associació o, ai, perdó, en una societat, sinó de com parlar-ho també amb una microsocietat com és a presons. És molt recomanable. Sí, com bé diu Cecília, és importantíssim i filant amb el que deia el doctor Muro, no? Com se n'havia parlat històricament o com parlar-ne. O sigui, és important, sí, parlar-ne, però parlar-ne bé, parlar-ne amb voluntat d'ajuda, parlar-ne amb voluntat de prevenir futures conductes suïcides. Perquè és cert que el fet, això ens ho diuen els factors de risc, el fet de saber, de tenir coneixement d'un suïcidi d'alguna persona propera, en persones que ja són vulnerables, que ja tenen tot un risc, pot ser un moment complicat, un moment precipitant. Llavors, què passa? Pel fet de no parlar-ne, evitem aquest fet i la persona vulnerable ja no està al cas, no? Si no en parlem, el fet s'ha produït igualment, la persona vulnerable n'està al cas, la informació corre, però no d'una manera adequada, no d'una manera terapèutica, no d'una manera enfocada a prevenir el risc. Llavors, penso que aquí està el quid de la qüestió, no? Tenim clar que n'hem de parlar, però com ho fem? No? I dins l'entorn penitenciari, com es lidia amb aquestes dues situacions? Sí, por otro lado, a ver, y esto lo sabemos todos, cuando no opera la realidad, opera la fantasía. Entonces, si no se habla del suicidio, la cantidad de cosas que tú oyes, de hecho, hasta que se aborda la realidad del suicidio y se habla claramente, la cantidad de teorías, hipótesis e informaciones que recibes, más variopintas, raras, extrañas y desajustadas a la realidad, son múltiples. Con lo cual, la única manera de eso es poner claridad. Y poner claridad es hablar del tema, porque si no, ya digo, la fantasía se lo dispara, vamos. Y si no lo hablas, queda ahí, ¿no? Y eso es contraproducente también, el no abordar la realidad, porque entonces los mitos, las hipótesis, las teorías son de lo más variopinto, ¿eh? Sobre todo para romper el primer mito, ¿no? Y falsa creencia que hay en torno a lo que suele haber cuando tú decides hablar sobre el suicidio. ¿Hablar del suicidio incitará a hablar del suicidio? No, precisamente hablar del suicidio lo que vamos a incitar es que aquella persona que se sienta en un momento de vulnerabilidad sienta que aquello que esté pensando, que piensa que es malo o que lo esté viviendo con unos pensamientos malos y que tenga mucho miedo a poderlos compartir, vea que se le abre una puerta o una oportunidad para poderlos compartir. Yo creo que es un principio... Molt. Un dels teus lemes, que és parlar del suïcidi no mata, el silenci sí. Malauradament, jo crec que és aquest el camí. Hem parlat de si se n'ha de parlar o no. Quina seria la millor forma de fer-ho, de gestionar aquest debat obert del suïcidi a l'interior de les presons? Com ho veieu? Penso que importantíssim anar trencant mites, com diu la Cecília, hi ha molts mites que dins de la societat encara tenim entorn al suïcidi i que fa que es perpetuï aquest estigma que envolta el suïcidi, aquest silenci, no?, posterior, que acaba matant. No? Per tant, una manera de parlar-ne, penso, és anar trencant tots aquests mites que no ens els inventem nosaltres, estan molt ben establerts. L'OMS els té molt identificats i que és una bona manera per poder començar-ne a parlar d'una manera que afavoreixi la prevenció. La Cecília ja en deia un.
Bueno, yo en este sentido voy a hacer una apología del programa Marco de Prevención de Suicidios, que precisamente recogió ya esto y precisamente estableció la forma en la cual se tenía que hablar del suicidio antes, del suicidio después, de cuando se ha producido. Y esto fue a raíz del último programa Marco, que ahora está pendiente de salir la segunda versión. Y esto lo contempla, y contempla también la forma, además de contemplar efectivamente el envío y otras cosas, ¿no? Además, este programa tiene la virtud de que es el primer programa que se hace mixto, y antes he hablado, entre diferentes agentes, tanto de justicia como de salud, internos y externos, y creo que esto le ha dado un paso adelante a esta posibilidad. Seguramente hay que mejorarlo, pero es la primera vez también que se especifica en el programa la forma en la cual hay que abordar el tema del suicidio con las personas que han sobrevivido, con los familiares, con los trabajadores, con la intervención por suicidio. Todo eso está regulado también en el programa Marco, y creo que es la manera, ¿no?, en la cual se hace dentro de las prisiones, seguramente pendiente de mejorar, y espero que esta segunda versión lo mejore, pero esto ya está también en el programa Marco que se hizo hace 2 años, ¿no?, contemplado, Yo penso que una de les consideracions que també hem de tenir en compte com a la societat és tenir en compte molt la interculturalitat, no?, que pot haver-hi dins de les presons, com també passa a la societat en general. I també dependrà molt de les cultures, la percepció que tenen del fet de parlar del suïcidi. Hi haurà cultures que els hi costarà molt, o inclús serà una qüestió que serà de molt difícil abordatge, perquè precisament aquest fet cultural, les seves creences o la seva cultura no els hi està permès, o tenen una visió molt distorsionada, i intentem a vegades, no, intentem inconscientment o no ser molt conscient, esbiaixar i que pensem que tothom hem de tenir una visió molt occidentalitzada, no, del suïcidi. I jo crec que amb això s'ha de tenir també molt en compte quan volem parlar d'aquesta qüestió que és tan sensible, tenir en compte aquesta culturalitat envers aquest fenomen que pot estar mediatitzat per aquesta qüestió cultural. Sí, filant amb el tema cultural, també hi ha la concepció, no, que es té del suïcidi, i filant amb una idea que sempre volta, no, davant d'un suïcidi, el judici de valor que hi ha al darrere, no? Que si és de ser valent, que si és de ser covard. Davant d'aquestes concepcions, el que porta és que la persona que està amb idees de suïcidi, a l'hora de comunicar-ho o de poder demanar ajuda, hi hagi una barrera important. Això, de fet, l'OMS ho identifica que és un dels factors de risc que tenim envers la conducta suïcida, no? L'estigma associat al fet de demanar ajuda, no? Perquè, clar, si demano ajuda perquè tinc idees de suïcidi, què pensaran de mi? Que sóc valent, que sóc covard? És més, o sigui, allò també que es diu, no?, de el que ho diu no ho farà. Això està molt arrelat, també. És que, clar, si dic que estic pensant en el suïcidi, es pensaran que en realitat no ho vull fer. I això són conceptes, són coses que hi són a nivell social, i entenc que a l'entorn penitenciari, no sé, doctor Moró, vostè que està més avesat, no?, potser aquests rols poden influir molt més a l'hora d'atrevir-se a demanar ajuda en aquest sentit. Te encuentras de todo, ¿eh? Pues a veces te sorprende las relaciones que ellos hacen entre iguales, en las cuales a veces verbalizan todo, pero aparte de en sí la persona o susceptible de suicidarse, a mí me ha chocado mucho de los análisis que hemos hecho los profesionales. O sea, al principio parece que como los profesionales por obligación tengan que ser duros ante el suicidio, y no es verdad. Los profesionales penitenciarios son sensibles, somos sensibles como todo el mundo, y cuando trabajas con ellos realmente te das cuenta de que es muy importante esa parte que se hace posteriormente de apoyo y de trabajo con los profesionales, ¿eh? Aparte de los propios internos, que es básico, pero los profesionales también, porque son los que luego se enfrentan a recoger la información de otros y demás, ¿no? Entonces, esa parte que también contempla el programa, yo creo que es básica e importante, ¿eh? Y hablar de eso, de que parece que los profesionales penitenciarios tengan que ser, por definición, insensibles, mentira absolutamente, es decir, eso no es verdad, son sensibles como todos, y tener esa opción de poder expresarlo es básico y es muy bueno, ¿eh? Y eso también el programa les ha dado esa opción a los profesionales, que creo que es importantísima, ¿eh? Jo voldria aportar, a més, a part de tot el que han comentat, que caldrà tenir també en compte que és molt diferent quan vulguem parlar del suïcidi amb una població adulta
vers aquella població penitenciària que és més de joves. Vull dir, la situació i les vivències que poden portar a una ideació, a unes conductes autolítiques, serà molt diferent. I la forma d'aproximació també haurà de ser diferent, perquè no només és parlar, sinó hi ha una conducta no verbal que també ens farà donar pistes o ens indicarà que aquella persona té un patiment emocional i que probablement a vegades pot ser o vol ser amagada, o a lo millor és, pot ser evident o se'ns pot passar, com a nosaltres ens ha passat, eh? Vull dir que els supervivents que hem viscut una mort per suïcidi, vull dir, però que a vegades no només és el fet de parlar, sinó allò que ens parlen amb la seva conducta i sobretot quan són joves es fa més evident aquesta forma de llenguatge. Ha estat molt bé. Heu presentat un parell de mites sobre el suïcidi, que és molt interessant, no? El mite de qui no, que qui es vol suïcidar, suïcida, no? De que no s'avisa. Teniu algun mite més del que vulgueu una mica així presentar-nos, perquè ens serveix una mica també de com gestionar-ho dins del centre? Bàsicament, i amb el que t'hi trobes, és que, almenys amb la nostra experiència, és que tothom tenim com associat el suïcidi a una malaltia mental. Vull dir que tothom que mor per suïcidi és perquè té una malaltia mental. És un factor de risc, però no és cert que tothom tingui una malaltia mental diagnosticada. És el 90% dels casos en societats desenvolupades, amb una recent revisió, és en el 80% dels casos que s'ha detectat que possiblement hi havia una malaltia mental greu. Greu. Sempre hem de posar aquest adjectiu, perquè no podem estigmatitzar les persones que pateixen un trastorn mental amb aquest que puguin tenir aquest risc. Jo crec que és un dels mites que més, de fet, a nosaltres a les associacions venen i entren i ens diuen: jo sóc una persona normal, sóc una persona normal, perquè tenim inconscientment com una idea d'aquella persona que mor per suïcidi o que pensa d'una persona que realment pues, que no està arraigada, que està, no sé, desatesa, i això doncs ens treca molt, molt els esquemes. Sí, lo que dice, yo creo, es verdad, la enfermedad mental grave, de hecho, la tenemos más identificada y más prevenida en prisión, más prevención, perdón. Habitualmente no es el enfermo mental grave el que se suicida, esto es verdad. Y por otro lado está el tema del llamado suicidio existencial. Yo no sé si esto existe o no, hay gente que lo niega, otros que dicen que sí, pero si existe, desde luego, el hecho de estar en prisión lo hace todavía más existencial. Es un medio, es duro, se va a cumplir una condena. Y no todo el mundo piensa que esto es lo más difícil de prevenir a veces. El suicidio existencial en el sentido de una persona que ya no le ve un futuro a nada. Y que además, entre comillas, si te pones en su lugar, para tener razón, empatizas con ello, ¿no? Y este es el más complicado, quizá, a veces, de poder detectar o de poder evitar, ¿no? Porque es verdad, la enfermedad mental grave, es cierto, no está en la mayoría de los suicidios, porque de hecho ya está detectada, está tratada y demás. Otra cosa es que muchos de ellos han estado en tratamiento psiquiátrico o en seguimiento, ¿eh? Pero es que en prisiones no solo están en seguimiento los trastornos mentales graves, sino en mucha gente, y entonces es otro tema. Pero es cierto, los trastornos mentales graves no son la gran causa, ¿eh?, de suicidio dentro de prisión y fuera, esto es verdad. Sobre el suicidio existencial quizá daría por otro debate, pero es quizá el más complicado de ubicar o de ver, porque dentro de la prisión yo creo que tiene que ser mayor, ¿no?, la desesperación existencial, o com ho queremos llamar. Clar, potser un altre punt important és aquest, no?, aquest pensament de no és que el que suïcida realment ho vol fer i està convençut de fer-ho, no?, i tot el portava cap allà. De vegades oblidem molt l'ambivalència, no?, o sigui, amb la intencionalitat, no?, que de vegades és, bueno, però aquella persona es volia suïcidar o no es volia suïcidar realment. I al final, això és un contínuum, no?, que va des de moltes ganes, un desig molt gran de morir, a un desig més petit de morir, no?, i la persona es mou cap aquí. Moltes vegades no és tant em vull morir, sinó que és vull deixar de viure d'aquesta manera, aquesta situació que em genera patiment, no?, i aquí potser més que la suïcidi existencial seria aquesta situació, no?, de privació de llibertat que pot... Bueno, que porta associats, no?, a altres riscos, que fa que la persona en un moment donat conceptualitzi de dir no puc més, no?, de no veure una millora
amb aquella situació que en aquell moment li està generant aquestes ganes de plegar de viure, bàsicament. Has parlat, Álvaro, del tema de l'estigma. Les persones que han intentat suïcidar-se a presó viuen aquest estigma? Yo creo que dentro de prisión incluso el estigma puede ser menor, porque es una conducta, y luego hay otro tema, que afortunadamente ya hace tiempo que lo separamos, que son autolesiones e intentos de suicidio, ¿eh? Son cosas diferentes que requieren abordajes diferentes además. La autolesión en prisión tiene otro significado, otra frecuencia, otro mensaje, que el intento de suicidio. Pero de alguna forma eso ayuda a que ciertas conductas igual sean más toleradas que fuera. Yo no creo que el que se haya intentado suicidar y sobrevivir, no he visto que dentro de prisión tenga un mayor estigma. Seguramente el estigma está ya cuando salen fuera, pero ya no es el hecho de intento de suicidio, es el hecho de salir de prisión. Posiblemente fuera la gente lo lleva más en secreto incluso, además dentro de la prisión es algo que se sabe, cuando alguien se intenta suicidar, y no creo que luego haya un tema de especial estigma, ¿no? Pero bueno, el estigma es global, ¿no? Siempre de lo que es la prisión, y no digo nada, bueno, pues enfermedad mental, suicidio, prisión, sobre todo cuando sales. Eso ya es el colmo del estigma. Y dentro de la prisión, ya digo, yo creo que el tema de que la autolesión sea muy frecuente también normaliza ciertas cosas, que ese es otro tema que es importante a trabajar, ¿no? Autolesión versus intento de suicidio. Autolesión que a veces me equivoco y me suicido, también es otro tema, pero son de abordaje diferente que creo que ya se ha contemplado. De hecho, hay un grupo ahora ya que va a trabajar en Cuatro Caminos ya con autolesión, no con intento de suicidio. Creo que eso es muy importante diferenciarlo. ¿Vols dir alguna cosa més sobre mites, sobre tabús? Abans de passar, volia fer-vos una altra pregunta que té a veure amb si és indicat parlar del suïcidi després que aquest hagi succeït, no? Amb la doble vessant, amb la vessant comunitària i amb la vessant penitenciària. Si voleu encetar aquesta... Quan ha passat, jo penso que és molt necessari el parlar, perquè precisament estem fent prevenció. Vull dir, quan tu has viscut una mort per suïcidi, el fet de viure-ho, l'OMS indica que s'ha de treballar amb l'entorn d'aquella persona, independentment del vincle, però tu has estat vivint amb aquella persona o has estat exposat al suïcidi d'aquella persona, una mort per suïcidi, i és molt indicat que tu tinguis una possibilitat de poder parlar, de poder tenir un suport emocional, perquè el risc de patir trastorns emocionals, d'ansietat o depressions posteriors és molt gran. De fet, no deixa de ser una situació que el doctor em corregirà, però d'una vivència d'un cert estrès posttraumàtic inicialment, que és molt difícil de gestionar i que quan aquest estrès posttraumàtic ja es dilueix, sorgeix tot el que és tota una fase més adaptativa al que és el procés de dol, que evidentment necessiten. De fet, l'OMS contempla amb el document que estàvem parlant amb la Judit, que és del 2007, que possiblement apuntava que era necessari que totes aquelles persones dintre de la institució siguin companys, inclús cuidadors d'aquelles persones, que puguin entrar en un programa d'atenció al dol o de counseling, no?, que se li diu, de poder gestionar una mica les emocions, perquè les emocions estaran com de ràbia, enfadament, dolor, tristor, podran durar més o menys intensitat en funció de la relació d'aquella persona, els anys que hagin estat, però que hem de parlar segur, perquè és una forma de canalitzar i de saber del que realment nosaltres pensem sobre el suïcidi. Penseu que, ara us parlo com a supervivent, no?, que som els primers que portem les falses creences a sobre. Vull dir, som els primers que a l'entrada, doncs, jo pensava que això que hem dit abans, no?, que qui ho feia no ho deia, o que mai hagués pensat que, o ha estat molt valent que, no, no, d'això t'has d'oblidar perquè això no ens deixa treballar vers aquestes emocions. Jo penso que és molt important i necessari que així aquest espai per poder parlar. Si bé és cert que és molt difícil i aquí hi ha una qüestió de gènere per treballar les emocions quan hi ha un procés d'aquest tipus. Hi ha una pregunta que ens ha entrat ara al xat que ens diu que si els indicadors que ens poden fer intuir que hi ha una intenció de suïcidar-se, existeix una perspectiva de gènere? Són diferents, no haurien buscat, bàsicament. Imagino que sí, que ho vol.
Bueno. Bueno. Bueno, jo... a veure, sí que la perspectiva de gènere és en quan sí que se sap que les dones en fan com més intents, fan més tentatives, mentre que els homes fan més, les tentatives tenen un resultat més fatal, d'acord? O sigui, per això les tentatives de suïcidi són més nombroses amb les dones i amb els homes n'hi ha més morts per suïcidi. Per això sempre trobem que el nombre de morts per suïcidi hi ha més homes que dones. Això sobretot en societats occidentals. A nivell de presons, sí que segueixen havent-hi molts més suïcidis amb homes que amb dones, però les taxes de suïcidi en dones dins de presons solen ser més elevades que, o sigui, la diferència de taxa d'home a dins i a fora i la diferència de taxes de dona dintre a fora és més elevada, o sigui, les dones preses tenen un especial risc de suïcidi que no tenen les dones a fora. Bueno, yo, a ver, luego contesto la pregunta anterior que me he quedado con el tema del suicidio. Sí, yo creo que, a ver, también la visita, cuando haces visita en mujeres o en hombres, en prisión es diferente. O sea, el grado de expresividad emocional de las mujeres es mayor y yo creo que también, seguramente las donas que están en prisión, la tasa de impulsividad es mayor, que se ha llevado seguramente a cometer delito y eso puede justificar que el número también de suicidios sea mayor, ¿no? Pero bueno, sí que es verdad que la expresión emocional es más fácil dentro de lo que las mujeres, quizá eso facilita el tema de que lo expresen más y los hombres quizá menos, pero eso compensa que la impulsividad y de hecho la tasa de clúster B dentro de la de mujeres es muy alta y eso es patología de impulsividad que lleva al suicidio, ¿no? El tema de poder hablar es otro mito que se ha roto, es decir, el mito que existía antes de ya vienen, y tú lo sabes, ya vienen los de dirección general a ver quién es el culpable, este es un mito que existía hace unos años y ahora ya no existe, ahora ya por lo menos cuando se hacen los análisis por suicidio la gente no lo vive como ya vienen a buscar quién es el que ha metido la pata. De hecho, yo creo que eso ha dado un juego bastante importante para que los profesionales puedan tener ese espacio. Algunos hemos acabado viendo a tíos armarios roperos casi llorando en una sesión de estas, cosas que ni tú lo imaginabas. Pues hace unos años no ocurría, la gente iba a la defensiva a estas reuniones y ahora ya eso se va cambiando y creo que en ese sentido los profesionales de prisiones también han habido una mejora importante y un esfuerzo importante también por parte de lo que es Secretaría General y las direcciones para que esto ocurra, ¿no? Ahí yo creo que sí se ha producido también un cambio, ¿eh? También es un mito que se ha roto, ¿eh?, dentro de las prisiones, porque antes existía este miedo a la hora de hablarlo. I amb això sí que és cert, no?, que els professionals que atenen a una persona que acaba morint per suïcidi no deixen d'estar impactats per aquesta mort per suïcidi, i això és fonamental, de poder-ho parlar, poder entendre què va passar, no tant amb una finalitat punitiva, sinó amb una finalitat d'entendre i terapèutica entorn a aquests professionals. I també pensar, sobretot, en la persona que es troba amb el difunt, l'impacte que genera el punt de trobar aquesta persona, i són aspectes molt importants a l'hora de tenir en compte d'abordar-ho. Hi ha una pregunta que també ha entrat pel xat a primera hora. Diu, en el cas que en una presó és pràcticament impossible que no ho sàpiga tothom, que una persona ha mort per suïcidi, quina és la manera de tractar-ho amb les internes i amb els interns d'aquesta mort? Jo crec que con claridad y realidad, es decir, es peor intentar, siempre que lo intenta, ok, es mejor no dar información, ya te digo, aparece la información, no es real, pero si, la rellenamos de otras cosas. Entonces pienso que la mejor manera es abordarlo, evidentemente, en su lugar, el contexto adecuado, no tardar mucho y abordar la realidad, porque si no la gente enseguida rellenamos cosas y rellenamos de posibilidades. Pues a veces, ya te digo, lo que te oyes antes de hacer una reunión de suicidio, alucinas a veces, ¿no?, con las posibilidades que la gente se inventa. Incluso a veces, muchas veces, en contra de los propios trabajadores, que eso, una de las cosas que hacen los internos a veces es proyectar la culpabilidad de los trabajadores y el hecho de aclarar la situación, a veces eso lo disuelve también, ¿eh?, en la hora de la responsabilidad de los propios trabajadores de la prisión o participación de los trabajadores de la prisión, ¿eh? Yo creo que esto es como la psicosis, es decir, la realidad acaba imponiéndose, por muy mal que tú estés o por fuera de la realidad que estés, la realidad se impone y es la que condiciona, pues mejor abordarla desde el principio.
Cecília. Sí, no, no, completament d'acord. Vull dir, és que és molt millor afrontar... Ai, perdó. És molt millor afrontar el problema o la situació, vull dir, de donar la... Això és com passa, mal comparat, amb una família. O sigui, amagar la informació per fer un efecte protector de què? Vull dir, és el que diu el doctor, allà on no tinguin la informació, posaran imaginació i la història s'anirà fent cada vegada més bizarra del que realment ha passat. Jo penso que també et dona un peu de confiança de dir, no, no, aquí tenim i podem parlar d'això sense cap mena de problema i estem treballant perquè si algú estigui en la mateixa situació, sapigueu que podeu comptar amb aquests referents. No? Jo crec que es pot ser clau per donar aquest pas d'oportunitat, d'un abordatge i d'oportunitat per detectar persones que puguin estar en una situació possiblement també límit o en una situació especial. Hi ha una pregunta que també ha entrat a través del xat. Diu, com afrontar el suïcidi en quan qui ho ha de comunicar a la família? Quina és la forma més adequada de fer-ho? Quina és la informació que cal donar? I com acompanyar-los en aquest procés? Les famílies de les persones privades de llibertat, no?, que han mort per suïcidi. Aquí el procedimiento habitualmente toca a las direcciones de los centros. Si es posible, la dirección de los centros suele estar acompañada de algún sanitario. Es un momento muy duro. A mí me toca alguna acompañando a la dirección. Y bueno, no se puede, es indescriptible. Realmente, sobre todo a veces hijos únicos, jóvenes y demás. Bueno, intentas aportar la mayor claridad que puedes. En ese momento no tienes todos los datos, evidentemente, tampoco puedes. Y acoges en la medida posible a la familia. Ya digo, aquí yo creo que son las direcciones de los centros que llevan seguramente la parte más dura. Y ya digo, los sanitarios estamos al lado por si acaso. Y es que ya digo, hay que vivirlo. Es como indescriptible. Bueno, puede haber casos en los que sí que haya familia, pero cuando la hay está implicada, es algo realmente... Porque ya no es... Claro, no es el suicidio en tu casa. Es el suicidio en un medio donde no tienes la información. Y eso les angustia mucho. Es decir, bueno, ¿pero qué ha pasado? ¿Cómo ha muerto? ¿Lo puedo ver? No sé, no lo pueden ver. Hay toda una serie de condicionantes que lo hace más difícil todavía. Que no es que, mira, en el fondo, si te suicida en tu casa, aunque sea duro, lo es. Y está allí, en prisión, es que no lo puedes ni ver. Entonces, la imaginación todavía es peor. Con lo cual, ya digo, la mayor cantidad de información que puedas y estar allí y acogerlos. Eso, ya digo, seguramente los directores de centros, que hay algunos, sabrán más de cómo, porque les ha tocado más veces que al resto, ¿no? El comunicarlos. Quizás es una de las situaciones más duras, ¿no? Porque es duro comunicar la muerte de alguien, pero cuando no tienes, es más fácil comunicar una muerte por un infarto, siempre lo hemos dicho, pero cuando se nos mueren por suicidio no sabemos el porqué. Y ese porqué es el que nos atormenta a los familiares, pero ¿por qué lo ha hecho? Es que no lo sabemos. Entonces es el momento más duro donde... hemos de pensar que esas personas están en un momento pues que su procesamiento de información va a estar colapsado completamente, aunque tú les sabremos a repetir muchas veces el mismo mensaje, porque claro, están procesando para lo que han venido. Se podían imaginar que alguna cosa no positiva podía haber pasado, pero este hecho no, y sobre todo dar información. Si hubiese pasado en casa, también hubiésemos y agradecemos la información, es decir, qué están haciendo, qué es lo que están mirando, qué es lo que están tocando. Pues creo que en este caso lo mismo, y también ser muy, muy honestos en decir, sinceramente, esto yo no lo sé ahora, en estos momentos yo no lo sé, yo me puedo comunicar con usted cuando yo sepa algo. Pero la sinceridad también en cuanto a lo que ha pasado, y que es un procedimiento extraordinario, porque ahí tiene que seguir unos cauces, sea en prisión o fuera, porque ha de pasar así. Quiero decir que pues no tenemos toda la información cuando ha pasado, sino muchas veces después. Y yo creo que en ese momento también el poder dar recursos de soporte, el poder ofrecer, decir, esto es un duelo que va a ser largo, tengan paciencia, y les podemos enviar o podemos decirles que aquí se podrán ser atendidos. Yo creo que también es como que no salen con alguna herramienta. A estas personas les ha pasado lo mismo que a ustedes y podrán hablar. Después ya decidirán ellos, pero como mínimo que puedan tener estos recursos o algún sitio donde agarrarse y poder decirles que puedan ir y para hablar.
Yo creo que vive muy duro el no poder visualizar el cuerpo, no poder acceder al... Sí, que una de las cosas que peor viven es no poder acceder físicamente al cuerpo del difunto, no poder en ese momento. Y eso hay gente que casi ni se lo cree, ¿no? Dice, oye, pero es que no, yo quiero verlo, necesito verlo y es imposible, claro. Ese es un tema que viven muy duro. Per això és important de poder ser molt sincer amb aquesta informació. No, o sigui, trametre realment la informació que es té i trametre realment la informació que no es té. No? I el punt de que és així. I que probablement, no? La pregunta que en aquell moment hi ha el per què, aquesta no hi serà. No? I menys en aquell moment. Hi ha un munt de preguntes, eh? Si em deixeu, vaig llançant-les i hi ha una persona que ens comenta que diu, amb la gent interna es parla del suïcidi com a mesura informativa i per preparar un cas d'actuació vers un company o només s'ha de parlar amb aquells que mostren vulnerabilitat o indicis? La idea seria si s'ha de fer parlar-ne, no? De manera general. O indicar. Yo creo que ahora se hacen las dos cosas. Hay algunas jornadas que se hace y difusión de manera general. Luego, específicamente, cuando en el caso de suicidio se selecciona la población, digamos, cercana y con ellos se hace una intervención rápida y directa con la población más cercana a la persona que se ha suicidado. Luego hay unos mecanismos ya generales hoy en día de trabajar o de abordar el tema del suicidio. De hecho, creo que se informa incluso la entrada de pues, el protocolo que ya a veces está recogido, ¿no? El tema de la posibilidad del suicidio. També el fet de sensibilitzar, ja hi ha hagut experiències que s'han fet a presons, no? de fer xerrades informatives, no? Sensibilitzant sobre la conducta suïcida amb voluntat això d'entendre i de prevenir. Sí. Hi ha un assistent que ens pregunta què és un supervivent, un familiar d'un suïcida, un funcionari que ha presenciat un suïcidi, algú que s'ha intentat suïcidar? Sí, la paraula supervivent pot portar aquesta ambigüitat del terme. Nosaltres l'hem agafat dels Estats Units, on les persones que han perdut algú per suïcidi s'autodenominen survivors, o sigui, supervivents, perquè és la sensació d'una supervivència que tens a la vida i és aquell que deixa enrere un fet molt traumàtic. Llavors, per nosaltres a l'associació entenem supervivent a tota aquella persona que la mort per suïcidi d'una persona li ha afectat a la seva vida. No són els familiars, sinó és tothom aquell que ha viscut una mort per suïcidi per exposició, perquè aquella mort li ha trasbalsat. I a vegades necessita parlar. Pot ser un amic, pot ser... Jo ahir estava parlant amb un educador social d'un centre de reinserció social que se li havia mort per suïcidi amb un pis tutelat i estava molt afectat i s'havia tingut que agafar la baixa. Això és una afectació a la seva vida, necessitava parlar de la seva experiència. Una altra cosa són aquelles persones que han fet una tentativa de suïcidi i han sobreviscut. Potser en el llenguatge més mèdic també se'ls diu que és un supervivent. Sí. Però nosaltres intentem diferenciar. Som supervivents a la mort per suïcidi perquè hem fet aquest pas de seguir endavant, perquè hi ha un punt que és molt dur del nostre dol, però després hi ha persones en què són supervivents a una tentativa. Penso que és aquesta... Sí, segurament sí. I jo crec que, además, nos dejamos un colectivo que és el colectivo de la gente, y esto a veces en psiquiatría lo trabajamos con los depresivos, por ejemplo, normalizar el deseo de muerte o las ideas de muerte, aunque no hayas hecho ningún intento. Es decir, tener deseo de muerte o tener ideación de matarte, aunque no hayas llegado a la autolesión o a hacer algún acto, es algo que puede ser normal en determinadas patologías y en determinadas épocas de la vida. Este colectivo también está dentro de las prisiones, ¿eh? No lo verbalizan, no han hecho actos, no, quizá, pero tienen ese deseo y tienen algo, piensan en ello, ¿no? También es un colectivo que hay que tenerlo presente, ¿eh? No llega al acto, pero las ideas están allí, ¿eh? Y esto es frecuente, ¿eh? De fet, nosaltres incloem moltes vegades quan parlem d'atenció a la conducta suïcida, ja incloem també persones que no han arribat a realitzar l'intent, però sí que hi ha una idea molt, molt persistent, no? Amb la idea de que si podem fer accions preventives abans
de passar l'acte, no? I que pugui resultar mortal, doncs millor. I en respecte al terme supervivents, sí que és el que tu deies, aquestes persones directament impactades, no? Que l'OMS parla aproximadament per cada persona com a per suïcidi, hi ha uns 6 supervivents, no? Les xifres que donen una miqueta, més enllà de vincles sanguinis o no, és aquesta proximitat, aquesta afectació directa per la situació. Altra pregunta que ens fan, ens diuen si és important consensuar estratègies de comunicació entre els diferents professionals que tracten els interns. Quines serien les bones pràctiques amb aquest col·lectiu? Mira, amb el document que comentàvem amb la Cecília, feia molt èmfasi en tot el tema de la comunicació, referint-se també molt a la comunicació del risc, des de la persona, no? que atén a l'intern al moment d'entrar amb els diferents equips que pugui anar passant, que hi hagi aquesta comunicació de la situació de risc de la persona en aquell moment. Perquè també hem d'entendre que el risc de suïcidi és variable, no? Amb el temps i amb les situacions que puguin haver-hi. Bueno, yo lo único que decía, lo que decía antes, o sea, precisamente el programa Marco de Suicidio ha intentado, como cada vez son más los agentes que actúan dentro de una prisión, precisamente unificar, porque consensuar, unificar y comunicarse es básico, y compartir la información. Si no, siempre sale mal la cosa. Entonces, es un intento. Vamos a ver cómo se pone en marcha, se ha puesto en marcha, pero todavía hay que mejorar. Pero eso es básico, ¿eh? Si no, no hay manera. Y ya digo, el programa es un intento. Bueno, de hecho, se hizo multidisciplinar por eso, ¿eh? Básicamente para que la información se compartiera desde el primer momento, ¿eh? Entre todos. Una cosa, Cecília, sobre aquest tema. Una altra persona ens diu com detectar en una entrevista un intern com a psicòleg que hi ha ideació suïcida. Pregunta de màster. Preguntar directament. És la millor manera per saber si hi ha una idea de suïcidi. Aquí, matisar, o sea, en prisiones, tú, igual, si preguntas a 100, igual 60 te dicen que sí, luego tienes que valorar por otros ítems. Sí, la fiabilidad. A veces te puedes equivocar, pero es como el hecho de oír voces. En prisiones todo el mundo oye voces. ¿Eso los convierte en esquizofrénicos? No, pero oyen voces. Entonces, a veces, efectivamente, hay que preguntar y luego ver por los ítems indirectos el valor que tiene la respuesta. Lo que tiene que cuadrar, tiene que ser coherente lo que verbaliza el interno con con el resto de la exploración, ¿eh? Para que puedas darle valor real a aquello, ¿no? Pero sí, hay que preguntarlo, sí, porque hay gente que no lo pregunta, tiene miedo a preguntarlo, eso es cierto. O parece que al preguntarlo lo induce, no lo sé. Bueno, que és un mite, eh? No, per preguntar induirem idees de suïcidi. I és molt important utilitzar la paraula suïcidi. No fer servir sinònims o anar a buscar el revolt, perquè llavors el que estem transmetent és que és una paraula tabú, no? De la qual no en podem parlar. Per tant, és important quan sospitem, no? Quan estem en l'entrevista i pensem que hi pot haver risc, doncs, de demanar-ho. Escolta, tu has pensat en el suïcidi? Perquè, si ens diu que sí, com diu el doctor Muro, explorarem fins a quin punt, però que bé, hem detectat el risc i podem aplicar mesures de prevenció. Una cosa més sobre aquest tema. I una altra pregunta, diu, creieu que podria ajudar un espai per la gestió d'aquestes morts i del dol com un ritual, cerimònia dins de la presó per incentivar el fet de parlar-ne? Sí, de fet seria l'ideal, no? Poder trobar un lloc. Hem d'anar, o sigui, és un dol llarg, és un dol complex amb les preguntes i aleshores crec que es pot fer un ritual, no un ensalzamiento d'aquella persona per el que ha fet, perquè llavors tenim el risc de que mira que maco, quina cosa més maca, i aleshores el que estem provocant és un cert miratge, una idealització, no, de l'acte, i amb això també s'ha d'anar en compte, s'ha de tenir una mica un cert equilibri. Jo crec que està bé fer com un petit comiat entre les persones que més estaven al voltant, de fer com un petit procés de dol, una gestació emocional del que ha suposat la pèrdua, el que havia suposat la persona en les nostres vides mentre l'hem compartida, i si es vol es pot fer un ritual d'acompanyament
i de comiat en el moment que les persones estiguin disposades. Això no es pot fer a la setmana següent, perquè encara estan això, vull dir, és com... Però sí que, mireu, quan faci un mes o dos mesos, si us sembla, farem un ritual perquè hem de deixar aquest xoc post-traumàtic, deixar que es vagi minvant i que les persones amb més consciència facin aquest comiat. Però sense fer un gran... que això sigui... No sé si està d'acord, perquè si no podríem crear un efecte de... Mira que maco, tothom que ho fa així, tothom fa com una... Jo crec que ha d'estar amb la seva justa mesura, de dir, una cerimònia d'acomiadament. Jo crec que estaria bé com un espai per poder parlar i després intentar normalitzar el màxim que es pugui i en la medida que cadascú pugui la seva quotidianitat. Sí, yo creo que estos espacios que hemos hablado tienen un valor ritual. Somos sociedad de rituales y el hecho de estas reuniones, este abordaje de los compañeros, tiene un cierto valor ritual. La reunión con los profesionales también tiene un cierto valor ritual. Yo creo que eso es importante. Algo más específico podría pensarse, pero yo creo que eso ya tiene un valor ritual también, ¿eh? Antes nos hacía el hecho de hacerlo, tiene un cierto valor ritual también. Sí. ¿Hi ha més preguntes? Segueixo. Què passa amb aquells interns que han intentat suïcidar-se però no ho han aconseguit? Què es fa en aquests casos? Ya es más, depende. O sea, si es un intento derivado grave, un intento suicidio, no gesto autolesivo, se aborda desde el punto de vista psiquiátrico. Habitualmente acaban ingresados en unidades de psiquiatría el tiempo suficiente para explorarlos, descartar que haya una patología o tratarla si la hay. Esto en los intentos graves ocurre en toda la red psiquiátrica que hay en Cataluña. Otro tema son aquellos que ya no son intentos de suicidio o cabe la duda, son gestos autolesivos que no siempre implican, por ejemplo, el ingreso, pero sí siempre un abordaje multidisciplinar. Cuando están ingresados durante ese tiempo ya es un abordaje más sanitario, luego pasan a módulo donde es multidisciplinar, el resto se aborda el módulo a nivel multidisciplinar. Los intentos graves acaban ingresados en unidad de psiquiatría. Sí. Igual que en la calle, vamos. Exacto, sí. Moltes vegades quan venen professionals nous que estan en formació, els sorprèn, no?, que les atencions dels intents de les persones que han fet un intent de suïcidi a urgències que no acaben tots ingressats, no? I entenc que el que passa a nivell comunitari també és el que passa a presó, no? Hi ha unes hores d'observació, d'exploració, hi ha la visita del psiquiatre, hi ha tota una identificació de factors de risc, de factors de protecció, de quina és la xarxa social que té la persona per proporcionar el mitjà de tractament el menys restrictiu possible amb la màxima seguretat possible, no? I entenc que a dins és igual. Sí, dentro tenemos hay que decir que es lógico la presión de la precaución institucional de decir, uy, ha hecho algo, pone lo más restrictivo o lo más seguro posible, pero bueno, ahí tienes que explicarlo bien que a veces no siempre es lo mejor el ingreso, ¿no? A veces el abordaje del régimen del ingreso es mejor, pero bueno, eso ya cada caso es diferente, ¿no? Per això el tema del menys restrictiu possible, no? amb el poder proporcionar seguretat. I bueno, precisament d'aquestes persones que han fet un intent de suïcidi neix el programa En Viu, no? D'oferir un tractament, una continuïtat d'atenció a persones amb aquesta casuística. En parlarem després també de la diferència entre autolesions i autòlisis. Hi ha una persona que diu normalment les conductes autolesives són el pas previ al suïcidi? Estadísticamente no. O sea, estadísticamente es mucho más frecuente la autolesión que la autolisis, afortunadamente. Y más en prisión, donde la autolesión todavía es más frecuente, tiene otro significado. Aparte de calmar el dolor, es una forma de comunicarse, a veces una forma de poder. Ojo, pero no hay que descartar nunca ante una autolesión que pueda acabar siendo después un suicidio. Es decir, esto es como los trastornos límite, ¿vale? El 40% intenta suicidarse, solo se suicida el 10%, pero ojo, el 10% se suicida. Es una cifra muy alta. Vale que el 30% no, pero el 10% se suicida. Entonces, con las autolesiones nunca hay que infravalorarlas, ¿eh? Pero sí, estadísticamente la mayoría de autolesiones, lógicamente, no son... a veces no tienen ni intencionalidad de muerte, a veces intencionalidad de calmarse. Esto lo vemos en los adolescentes, cada vez más frecuente la autolesión,
y no es que quieran matarse, quieren sentir, quieren calmarse, es otro tipo, ¿eh? La autolesión ha adquirido otro concepto y otro significado que luego se hablará, ¿no?, sobre el tema. Molta pregunta. Estan preocupats amb com detectar aquells interns que passen desapercebuts i que mantenen una bona conducta dins del mòdul i que generalment no fem gaires intervencions en ells perquè no fan la demanda. Com detectar aquest risc? Ja n'heu dit d'alguna manera? A mi se me ocurren dos. Es decir, cuando alguien ingresa hay dos entrevistas estandarizadas que se realizan. Una del equipo de tratamiento y otra de los servicios médicos. En ellas se exploran estos temas, independientemente de que la persona no lo verbalice. Entonces, ese debería ser un camino para detectarlo. Vale que algunos, lógicamente, se puede pasar, si no lo quiere, sobre todo, disimular. Pero ya, digamos, por obligación, cuando alguien ingresa, existe el protocolo de acogida o tratamiento, como se llama, de todo el equipo de tratamiento y el sanitario, que los dos contemplan el screening de detección de riesgo de suicidio, ¿eh? Otra cosa es alguien que igual lleva en el módulo ya que no hay mucho tiempo y demás, que cabe la posibilidad ahí, bueno, a veces como diferentes factores externos, pero desde luego los que son los que ingresan pasan por este tipo de estos dos filtros al menos, ¿eh? Esto seguro. Buena idea. Bé, l'OMS també una de les coses que recomana és, a part d'aquest screening a l'ingrés, és fer-ne periòdicament. I una de les coses també que fa èmfasi és d'intentar els equips d'atenció que puguin proporcionar aquest equilibri de relació, no? Que una relació professional, però que permet el fet de comunicar en un moment si la persona pot tenir unes idees o li pot estar passant pel cap. Molt bé. Voleu dir alguna cosa més? Entrem amb alguna pregunta més? Voleu tenir dos minutets per acabar? Cadascú de vosaltres? Bé, una mica penso que ha estat interessant, molt interessants les preguntes que han anat sortint, que podríem resumir en què és important parlar del suïcidi també a dins de les presons. Bé, jo penso que l'èxit de convocatòria i que estiguem avui parlant aquí amb aquesta naturalitat sobre un tema tan difícil que ha estat el tabú, jo penso que fa, no sé, 8 o 10 anys això seria impensable. Jo crec que estem fent uns grans avanços, la institució també, institucions penitenciàries també, ens queda encara molt camí per recórrer, però aquest camí s'ha de fer en paral·lel amb la societat, vull dir que no és un camí que esteu feu sols com a institució, sinó que des de fora, des de les entitats, des del compromís de professionals, doncs també intentarem obrir el camí que faci falta perquè és un camí que no estem fent sols. Gràcies. Bueno, yo ya con los años que vivo en prisión casi voy a hacer una cosa más recorrido, hablar del programa Marco de Suicidios, es decir, es un programa que ha generado por parte de algunas personas, como siempre, cosas a favor, cosas en contra, resistencias, pero tiene la virtud de que obliga al entendimiento multidisciplinar. Esto, si no se hace en prisión, donde cada vez hay más agentes que intervienen, no progresaremos. Entonces, más allá de lo que sea mejorable, de que se pueda ser criticable, tiene la virtud de que ese esfuerzo lo ha hecho, ¿eh? Y ese es el camino, yo creo, que hay que seguir para trabajar y compartir y dar un paso más adelante en este sentido, ¿eh? Eso creo que, además del suicidio, creo que ese esfuerzo que se hizo, ya digo, multidisciplinar, tiene ese valor añadido y empezar a sus resultados, esperemos que de más, ¿eh? Seguramente, pero que eso hay que reseñarlo también, yo creo, ¿eh? Pues moltes gràcies als tres, Cecília, Álvaro i Judit, per les vostres clares paraules, la vostra exposició. Ara farem una aturada d'uns 15 minuts, ens reincorporem a 10 passades una miqueta, val? I continuem amb les següents taules. Gràcies. La segona part de la jornada de prevenció de suïcidis en centres penitenciaris. I en aquesta segona part la comencem tractant el motiu de la pròpia recerca que avui es presenta i és parlant del programa En Viu, que és el programa que s'ha avaluat, no?, com hem dit, a través de la recerca que avui presentem.
A mi, per presentar el programa, m'agrada dir que aquest programa va néixer de la inquietud de professionals del Centre Penitenciari de Puig de les Basses, que en veure persones que havien fet intents autolítics i tornaven a repetir aquests interns, creien necessari oferir estratègies d'afrontament per poder millorar les seves conductes i, sobretot, per treballar tots aquests aspectes emocionals. I aquest programa sorgeix d'aquesta necessitat, no?, des de la pròpia base, no?, dels serveis penitenciaris. I també m'agrada dir que el programa En Viu, el seu nom, indica molt del que es treballa dins del propi programa. En Viu perquè el que vol és mantenir vives a les persones que fan aquests intents autolítics. I també En Viu perquè és un programa vivencial que el que es treballa dins de les sessions reprodueix una mica totes aquestes esferes emocionals que estan involucrades amb el tema del suïcidi. Aquest és una mica l'origen del seu nom. I ara que ja he fet l'espoiler, no m'allargo més i passo a presentar a la Sarai Valdivieso, que és psicòloga, treballa al Centre Penitenciari de Quatre Camins i és una de les promotores del programa En Viu i també una aplicadora d'aquest propi programa. Sarai, quan vulguis. Gràcies, Jordi. Gràcies a tots, al CEPE, per l'organització de la jornada. Perdó, gràcies, Jordi. Gràcies a tots per l'organització de la jornada, al CEPE i tots els assistents que estan participant aquí activament amb les preguntes que ja ens han fet. Mireu, abans de començar m'agradaria fer una breu reflexió. Mentre preparava la presentació, pensava en la importància d'una jornada com aquesta, no? El coneixement del comportament suïcida ha augmentat enormement en les darreres dècades. Sabem que amb intervencions oportunes i basades en l'evidència científica, amb el tractament i el suport necessaris, podem prevenir tant els intents de suïcidi com els suïcidis. I una de les evidències més clares que ens diuen aquestes línies d'actuació sobre la prevenció del suïcidi és que cal parlar, cal trencar el tabú, cal trencar el silenci. I una jornada com aquesta demostra la capacitat, no, de la societat d'anar fent canvis en aquest sentit. Però encara hi ha moltes coses a fer. Veiem als metros i a les línies de ferrocarril, de Renfe, quan hi ha una mort sobtada per raons, no, alienes a la companyia, que no ens explica que ha estat un suïcidi, o amb comunicats d'empreses, no, que parlen de la mort sobtada d'un treballador. Com deia abans la Judit, ens costa posar la paraula suïcidi i tots sovint fem servir eufemismes que esquiven una realitat incòmoda. Jo crec que si de la sessió d'avui tots nosaltres, ja sigui a l'esfera professional, amb pacients, amb interns, amb usuaris, o ja sigui a l'esfera personal, amb amistats, família, coneguts, podem sostenir d'una manera més tranquil·la una conversa relativa al suïcidi, si podem no alarmar-nos o no emetre un judici quan algú ens diu perseguir així potser no val la pena o no veig sortida aquest problema o aquest patiment que tinc, si sostenim aquestes converses potser sense pensar tant què hem de dir, sinó que hem d'escoltar activament, donar espai, deixar que la persona expliqui i acollir-la i fer-la sentir que no és una cosa tan rara i que es pot demanar ajuda o es pot buscar solucions a aquest patiment que, en tot cas, sempre serà temporal. Per tant, jo crec que si d'aquesta jornada podem tots enfrontar una situació d'aquest tipus amb més tranquil·litat, haurem aconseguit molt i ja serà un èxit. A banda d'això, avui també parlem del programa En Viu i us he preparat una presentació que té tres parts. La passaré, si em deixen. Molt bé. El programa En Viu, com dèiem, és un programa grupal d'intervenció psicoeducativa. Perdó, cap enrere. D'intervenció psicoeducativa per persones que han realitzat conductes suïcides en l'àmbit penitenciari. Aquest programa, ara us explicaré una mica més com neix, etc. Però la presentació que us plantejo és la següent. Farem tres punts. Una informació general d'En Viu, alguns continguts que ens semblen més clau i més essencial i que expliquen l'essència del programa
I us he preparat un vídeo d'un dels participants, una de les persones que ha realitzat el programa en viu a Quatre Camins, que ha tingut la generositat de, bueno, de participar, de cedir la seva imatge i de poder explicar què va aprendre ell al llarg del programa que va durar 3 mesos. Però abans deixeu-me fer una petita, si es passa la diapositiva, un gran i extens agraïment a totes les persones que han participat en el disseny del programa en viu, en l'aplicació, a tots els aplicadors, a tots els centres penitenciaris que han format part de la investigació, en l'avaluació, al CEGFE, per suposat, en l'impuls que ha donat a aquest programa i en la difusió. Crec que és un exemple de com aquelles coses que neixen d'una manera senzilla, a vegades amb una conversa informal, arriben a llocs insospitats, no? I això és fruit de la il·lusió, de l'esforç i, sobretot, de la generositat de tots, especialment de persones com la Lola i la Judit, que des de Vic ens van acollir amb els braços oberts, ens van explicar com treballaven ells el suïcidi, la prevenció del suïcidi en comunitat, i, per tant, ens van fer reflexionar de com havíem de treballar-ho a presons i ser més permeables a allò que es feia fora. Bé, la següent diapositiva comença ja a treballar aquesta idea de quina és la informació general del programa en viu. Mireu, com hem dit anteriorment, el programa en viu és un programa d'intervenció grupal psicoeducativa que bàsicament es basa en un model d'afrontament i d'adquisició d'habilitats. El que ensenya el programa en viu és a afrontar les dificultats buscant solucions no suïcides. Les darreres investigacions ens orienten a que les estratègies i tècniques de solució de problemes són les que resulten més eficaces en persones que han presentat conducta suïcida i que volem prevenir-ne en un futur. I el programa en viu té aquest eix central i segurament haurem de millorar més en afinar i dedicar més sessions a aquesta tècnica. Neix el programa, com hem dit, de 3 professionals de Puig de les Basses que detecten que els interns amb conducta suïcida, tot i ser atesos pels canals habituals, sovint repeteixen aquests comportaments. És a dir, el que hem comentat abans a la taula anterior s'estabilitza psiquiàtricament, farmacològicament a les persones, però moltes vegades aquestes persones retornen a les seves vides, en el nostre cas, en els mòduls ordinaris, després d'un ingrés, per exemple, psiquiàtric, però ens trobem que alguna cosa no s'acaba de fer bé quan repeteixen les conductes o quan no entenen quina altra manera tenen d'afrontar les dificultats que els hi va sorgint. Per tant, hem de treballar d'una manera multidisciplinar. Els ingressos psiquiàtrics ajuden molt, estabilitzen les persones i permeten després un treball posterior que segurament és molt més continu, molt més de seguiment i sobretot per prevenir repeticions de conductes en els 12 mesos posteriors, després d'un intent greu, que és quan sabem que les persones sí comencen a tenir major energia, al no tenir estratègies d'afrontament davant situacions que les desborden, poden repetir la solució d'una conducta suïcida per aquests patiments. Vale. Va dirigit a tot tipus de persones que presentin algun tipus de conducta suïcida. En el programa nosaltres hem proposat una forquilla, que també és el que ens indica l'evidència científica d'aquests 12 mesos, que és quan hi ha més risc després d'un intent, sever de suïcidi, que la persona el pugui repetir. I en tot cas també vull dir que aquesta conducta suïcida, que ara explicaré una mica més al contínuum, que implica. També podríem, en un segon nivell, quan estigui més rodat el programa en viu, detectar persones a través de l'eina Risc Canvi, que a través de l'avaluació de la violència autodirigida
ens pugui indicar vulnerabilitat davant situacions molt estressants, com per exemple causes noves, frustració davant expectatives de sortir en tercer grau, amb permisos ordinaris o pèrdues emocionals personals com morts de persones familiars, separacions o altres situacions que els puguin desbordar. Per tant, nosaltres inicialment hem començat amb aquesta detecció de persones que hagin presentat la conducta suïcida, que ara us explicaré més, però que en tot cas un segon nivell ha d'anar a gestionar el risc a través d'eines com RiskCanvi. Mireu, la conducta suïcida, ja s'ha comentat a la taula anterior, s'entén com un contínuum. Des de la ideació suïcida a una comunicació suïcida, a una violència autodirigida interrompuda, un intent de suïcidi fins al suïcidi consumat. Cada vegada més, l'evidència ens diu que les persones habitualment transiten aquest contínuum fins a arribar a un suïcidi, que per tant la prevenció és possible perquè va passant per diferents fases. El que ens indiquen els estudis és que habitualment el 90% de les persones passen per aquest contínuum, i és cert que un tant per cent pot ser molt imprevisible, però en tot cas ens dona molta mirada a la possibilitat de prevenir-ne. Altres característiques del programa és que, bueno, recomanem que siguin conduït per dos professionals, com la majoria de programes grupals. Té aquesta possibilitat de 10-12 participants, que és el que també recomana amb intervencions grupals. Té una durada de 13 sessions, amb mínima una sessió setmanal, i cada sessió té una durada d'una hora i 30 minuts. Bé, els continguts claus que m'agradaria compartir amb vosaltres comencen per aquesta idea de les falses creences sobre els suïcidis, que hem detectat que estan més arrelades en els interns. Qui avisa no ho farà és una de les frases que més repeteixen durant les sessions, i és curiós perquè quan els convides a mirar la seva pròpia trajectòria, ells sí que van donar senyals, no? I els ajudes a identificar-les, i sí que ells mateixos troben senyals, però sempre acaben amb la creença de que és bastant impulsiu i que no ho poden evitar, no? És a dir, els hem d'ensenyar a posar-se unes ulleres que vagin descodificant quines senyals estan donant ells mateixos o van donant al passat o les persones que coneixen, per entendre que sí que hi ha senyals prèvies de que aquella persona està avisant o demanant ajuda d'una manera concreta, i per tant sí que es pot evitar, no? I l'altre mite molt arrelat és que el suïcidi és de covards o és de valents. Aquí hi ha com bastanta, 50% direm de creença cap una banda o l'altra. I sobretot amb una població masculina com la que trobàvem a Quatre Camins. I el missatge constant al programa grupal va ser: no és ni de covards ni de valents, és qüestió de tenir un interlocutor vàlid a l'altra banda. No és una qüestió més enllà de saber que algú està allà preocupat o que pot tenir interès en tu. Estudis que s'han fet amb persones que han intentat suïcidar-se, se'ls ha preguntat què haguessin necessitat abans de fer l'intent. Afortunadament no va ser un intent que acabés amb un final tràgic, i elles mateixes, quan van passar aquesta situació crítica, elles mateixes deien: si algú pel camí em pregunta com estic, no ho faig. Llavors, aquest mite l'hem treballat molt amb aquesta possibilitat de tots fent prevenció. Si tu preguntes a una persona com està i ets un interlocutor vàlid, possiblement no és de qüestió de covards o de valents, és qüestió de que no ha trobat algú a l'altra banda que pugui interpretar les seves senyals. I una altra de les coses claus durant el programa va ser comprendre el contínuum de la conducta suïcida. És a dir, un error habitual dels participants que havien tingut conducta suïcida era creure que aquesta precisament havia aparegut sobtadament i que no hi havia senyals prèvies, senyals de fum que ens poguessin dir que podia haver un incendi, no? Quan ajudes aquestes persones a fer una mirada retrospectiva, quan les acompanyes en el seu propi procés de com arriben a fer un intent, per exemple, s'adonen, o nosaltres amb el programa intentem que sigui més evident, que sí hi ha hagut un procés en el temps en el qual les persones, per X raons, han anat baixant
esglaons on el seu estat d'ànim ha anat cada vegada, s'ha anat enfonsant cada vegada més. Per tant, amb aquesta mirada retrospectiva, sí que quan estan al soterrani poden emetre la conducta d'una manera bastant més impulsiva del que, o tot l'impulsiva que ells creuen al final que és, no? Que és la darrera imatge amb la que es queden. Però els hem d'acompanyar a fer el procés de davallada on hi han hagut senyals de risc que ni ells mateixos han estat capaços de detectar-se o altres persones, desafortunadament, tampoc. I sí que en l'últim tram pot ser més impulsiva aquesta decisió, perquè hi ha hagut una elaboració, perquè ja han passat pel contínuum i perquè ja estan a la darrera fase de la fletxa que us he posat anteriorment. Amb aquesta idea de l'escala, de la davallada, que per cert vull comentar a les companyes de Quatre Camins, a Eva Valcárcel i a Lorena Ripoll, que és amb les que vaig aplicar el programa, que va ser una metàfora que va sorgir amb el grup i que va funcionar molt bé, i els dono les gràcies a elles com a equip per haver participat amb aquestes imatges que tant ens han ajudat. Amb aquesta idea de l'escala, el programa ensenya als participants a identificar les pròpies senyals de risc que poden aparèixer en diferents moments de cadascun dels esglaons, de cadascuna dels nivells de la davallada. Llavors ensenyem a les persones, si em permet el power, a identificar aquestes senyals pròpies que poden tenir a veure amb aniversaris d'una pèrdua, canvis en l'estat d'ànim, pèrdua d'interès per les coses, canvis en el son, consum de substàncies psicoactives, pensar que les coses no canviaran i que tot anirà pitjor. Cadascuna d'aquestes senyals de risc i cadascuna de les baixades dels esglaons ens estan donant una possibilitat de prevenció si sabem revertir-les, però cal interpretar-les. Què ensenyem al programa? Precisament que es poden pujar esglaons amb tècniques com la gestió de l'estrès, la solució de problemes, tenir una tècnica, una estratègia clara per solucionar i afrontar cadascun dels problemes que ens poden anar apareixent al llarg de la vida i, sobretot, activitats que ens facilitin benestar, cura personal, atenció a la pròpia persona. Quan ja estem al soterrani i és difícil que totes aquelles estratègies que ensenyem que van, diguem, disminuint el risc, no? Que són estratègies de protecció, quan ja estem al soterrani hem de tenir clares dues estratègies per no arribar a fer un intent suïcida. I aquí és on ensenyem en el programa la targeta tallafocs i les pautes d'autoprotecció. Mireu, la targeta tallafocs és una targeta molt senzilla, però molt útil, perquè ensenyem a les persones a identificar, que ja ho hem treballat en sessions anteriors, però les anem repetint, aquestes senyals d'alerta pròpies. Aquí convidem a identificar individualment quines senyals, en el teu cas, mirant retrospectivament, t'han indicat l'aparició de pensaments suïcides, amb aquesta idea de contínuum. Si comencen els pensaments és més fàcil que transitis a la planificació cada vegada més estructurada fins que al final tens un dia, un lloc i un moment. Quins són els teus suports? Ho ensenyem en el centre per identificar professionals, companys, voluntaris, persones que l'intern creu que pot contactar amb elles quan comenci a tenir aquesta ideació suïcida. Les ha d'identificar realment, posar nom a aquelles persones, saber on les pot trobar i tenir aquesta llista de les 5 persones sempre a mà. Sí? Si falla la primera, quan intenta contactar amb elles, ha de contactar la segona i així successivament. I acorda amb aquestes persones que hi recorrerà en cas que tingui idees de suïcidi. Per tant, hi ha un treball també previ d'identificar les persones i explicar-los quina és la teva estratègia davant situacions, diguem, on ja no pots pujar esglaons perquè estàs al soterrani. I el pas 3 és contacta-les, no? Contacta amb aquests suports, parla amb ells abans que l'angoixa et bloquegi i no siguis capaç d'autocontrolar-te. És molt important que siguis sincer amb aquests suports i que els expliquis clarament allò que penses. Aquesta idea de parlem del suïcidi, no fem servir eufemismes, digues què estàs pensant perquè si no l'altra persona potser no t'està interpretant. I escolta allò que els teus suports et suggereixin
acceptant l'ajuda que et puguin donar. Realment nosaltres al programa el que diem és que en aquell moment no prenguis decisions. No és un bon moment per prendre decisions. I la targeta tallafocs el que permet és posposar la decisió. És el que es fa moltes vegades al telèfon de l'esperança, no? Quan truquen amb ideació suïcida, els diuen, truqueu-me, truca'ns aquí una estona, no? Ara no decideixis res. Doncs aquí, amb aquesta estratègia, estem fent precisament el mateix. En aquest moment, tu no estàs veient tot el ventall d'opcions possibles i segurament prendries una decisió esbiaixada. L'altra estratègia del soterrani, de la idea de conservar la vida i que les persones doncs, no morin per suïcidi, són aquestes pautes d'autoprotecció que ensenyem durant el programa. Són 10 coses que has de recordar en moments de crisi i que no deixen de trencar també amb creences o falses creences sobre el suïcidi en general a la societat, no? Recorda que els moments crítics són transitoris, l'amor no ho és. Recorda que t'alleujarà comunicar els teus pensaments a algú en qui confis, un altre intern, un altre professional. La idea de que qui vol no ho fa, però qui ho vol no ho comunica, no? Qui està pensant en el suïcidi necessita comunicar-ho, necessita sentir que no és un bitxo raro per estar pensant això i que hi ha altres persones que han passat per aquí. Sempre que creguis necessitar-la, utilitza la targeta tallafocs, que l'hem explicat anteriorment. Roman acompanyat en aquests moments que estàs al soterrani, roman acompanyat fins que disminueixin els pensaments, distancia't de qualsevol objecte amb què puguis fer-te mal, evita el consum d'alcohol i drogues, intenta mantenir-te actiu i acompanyat, participa en activitats culturals, esportives, en allò que et faci sentir bé o útil, escriu metes, esperances, desitjos pel futur, fes-ho de forma realista. Si tens molts problemes i et sents desbordat, intenta afrontar-los d'un en un i recompensa't en la mida que puguis en el centre penitenciari amb alguna cosa positiva. Intenta gaudir dels petits moments. Clar, aquestes estratègies les intentem aplicar en el centre amb la mirada posada en què retornaran a comunitat aquestes persones i, per tant, les recompenses que puguin tenir al centre són unes, però el que volem connectar-los és, sobretot, i fora, no? També et serviran aquestes estratègies i què faràs, no? També treballem les expectatives cap a fora i la possibilitat d'una vida, no? Fora de presó, lògicament. Una altra de les sessions més interessants és el kit de l'esperança. Tot el que sigui, l'altre dia ho dèiem amb l'última ponent, amb l'Azucena García, que us explicarà el programa STEPS, autolesions, dèiem que totes aquelles sessions que tinguin un producte, que sigui físic el producte treballat, és molt recordat pels participants, pels pacients o pels interns. El kit de l'esperança és en si mateix una experiència, no, de transformació, perquè el que fem és treballar amb una caixa raons per viure, raons per seguir vivint. I les persones han de recordar moments personals que els donin aquesta energia, no, de vital. Pot incloure fotografies, cartes, records que tinguin un significat especial per les persones, com per exemple versos d'una cançó, una joguina de la infància o fotogrames d'una pel·lícula especial. Pot ajudar a descobrir raons que havien passat desapercebudes i que en el transcurs de la sessió la persona otorga un significat nou. Quan les persones comencin a sentir-se malament, és recomanable que agafin el kit de l'esperança i d'alguna manera es deixin portar per les coses que hi van posar. Llegir-les, examinar-les, escoltar-les. És a dir, el que volem és que en el moment de crisi no prenguin decisions i recordin, perquè segurament en aquell moment de manera, diguem, espontània els hi costarà més, recordin quines són les raons que els fan estar lligats a la vida. Vale. Finalment, m'agradaria acabar amb aquesta idea de la importància d'un grup, oferir un grup per la prevenció del suïcidi. Ho hem anat dient al llarg de la sessió d'avui, però el missatge és aquest. Trenquem el tabú del suïcidi, parlar-ne és bo, perquè no ets l'únic. Dins i fora de presó hi ha més persones que passen pel mateix que tu. La ciència, les evidències científiques ens permeten conèixer allò que et passa i sabem que amb l'ajuda adequada les persones poden aprendre a pensar solucions no suïcides davant la magnitud, moltes vegades, de problemes que ens desborden. Per tant, aquesta oportunitat de compartir això en grup i d'entendre que hi ha
diguem, especialitzat, no? Personal especialitzat en l'acompanyament a aquest tipus d'ideació i de conducta reconforta molt. Reconforta molt. La percepció de soledat disminueix. I a més, creiem que després d'aplicar el programa en viu és molt recomanable fer seguiment, diguem, de les persones amb un grup de manteniment, perquè no, les 13 sessions es queden curtes. I com que sabem que la conducta suïcida, malauradament, es pot anar repetint al llarg de la vida, tot i que estem treballant per oferir estratègies eficaces i oportunes en cada perfil, no? En cada col·lectiu, hem d'anar assegurant aquest seguiment de qui ja ho ha intentat, perquè val la pena anar recordant les estratègies que ens poden en un moment donat salvar. Bé, per, diguem, visualitzar totes les sessions més claus que us he compartit, hem fet un petit vídeo del participant, d'un dels participants que es diu Sergio, que va presentar força intents de suïcidi fora de presó, no dins de presó, però ell quan entra a presó feia relativament poc, havia tingut el darrer intent i per tant l'incloem al programa. El Sergio ingressa al gener del 2019, ingressa al maig del 2019 a Quatre Camins i ens explica algunes de les sessions que us he traslladat des del seu punt de vista. Como yo he dicho muchas veces, ¿no? Que va dando saltitos, pim, pam, pim, pam, pim, pam, hasta que hay un salto. Es un precipicio, ¿no? De tanto, es como la escalera, ¿no? Primero, segundo, tercero, cuarto, pero ya el quinto ya no tiene fuerza y se queda la esperanza. Para mí me significó darme cuenta de muchas cosas y empezar a desarrollar otras, ¿no? El kit de la esperanza para mí fue un significado del por qué había cambiado hacia mí, ¿no? Lo que he dicho antes, ¿no? El que ya no era, que la vida había cometido un error conmigo. Porque yo tenía un frente y ese frente interiormente ya como si lo dejas de... ¿Qué había en el kit? ¿Recuerdas? Sí. ¿Qué por qué pusiste? Estaban mis hermanas, mi hermano, mi mujer, mis hijos. Incluso puse a mis padres, toda la familia completa. Había un sol dibujado de amarillo, con la pegatina en verde. El ocio, que es una cosa muy importante, porque traía un poco también a pensar, a dejar de pensar en otras cosas, ¿no? Las señales que me detectó, sobre todo, son las más importantes, las sentimentales. Son unas señales que me... cuando digo sentimentales, son en forma de profundidad, ¿no? De cuando tú coges y sientes que has, pues, has sido otra vez derrotado, que otra vez a la persona que más quieres la has fallado, otra vez que te vas como hundiendo, ¿no? En la escalera, es como una escalera que te vas como hundiendo, cada vez como si fuera debajo
de los peldaños de donde has pisado, ¿no? Y en parte eres consciente, pero en parte tampoco eres consciente. Aquí es importante que alguien que está al lado lo detecte, porque si no, el problema que hay es que no, a veces no te lo sabes ver y directamente actuar. Pues la forma más de esto que se habló es el que además se debatió dos veces, creo, fue primero comunicarlo, aunque sea un compañero. Un grupo, como tal grupo, el que se cierre no se le va a poder ayudar. Yo, mi problema es, yo soy jugador patológico compulsivo desde los 13 años y por eso todo me arrastra, ¿no? De vivencias y en otro sentido. El esconderlo no te hace bien, te hace más daño. En cambio, si lo sueltas y lo hablas en grupo, es cuando te pueden aportar ideas y poderte ayudar en poder sentirte mejor, cambiar el pensamiento, como he dicho, ¿no? Si no hubiese tenido toda esa trayectoria y hubiese habido alguien al otro lado, hubiera tenido ese apoyo, hubiera tenido otra ideología de que la vida tiene más sentido. Bé, espero que el vídeo doncs, hagi arrodonit l'explicació de les sessions. Crec que és un testimoni que ens explica amb no, les seves vivències la part treballada. Espero que hagi estat útil, us agraeixo molt l'atenció i qualsevol cosa sabeu on trobar-me tots. Gràcies. Moltes gràcies, Sarai, per la teva presentació, per ajustar-te al temps i per haver-nos aportat aquest testimoni del Sergio, que crec que ha il·lustrat molt i molt bé tot el que es treballa amb el programa en viu. Sense deixar més temps, passem a la següent intervenció, que és la de l'avaluació de la recerca del programa en viu. Ara és hora de presentar els resultats i ho faran els dos coordinadors de la recerca, darrere dels quals, com ha comentat la directora del centre d'estudis, hi ha un grup de treball de 23 persones, principalment aplicadors de centres penitenciaris, els comandaments intermedis d'aquestes quatre presons que han aplicat el programa i les subdirectores i els subdirectors de tractament, gent de l'Hospital de Vic, gent de la secretaria. Tots ells han fet un esforç que el veureu culminat amb aquesta presentació, que ens farà el Quintí Foguet, que és metge psiquiatre del Servei de Psiquiatria de l'Hospital Universitari de Vic. És professor de la Universitat de Vic i és investigador en diferents grups de recerca. També l'acompanya el Manel Capdevila, que és llicenciat en Ciències de l'Educació i és responsable, com molts de vosaltres coneixereu, d'investigació en execució penal al Centre d'Estudis i coautor de diferents recerques de gran calatge. Pues endavant amb la presentació. Hola, bon dia a tothom. En primer lloc, agrair a totes les persones que hem format aquest gran projecte
que no s'acaba aquí, ni molt menys, sinó que continuarà en els pròxims anys, com després us explicarà en Manel. El que pretenem en aquesta presentació és explicar-vos com es va fer l'avaluació del programa, aportar-vos els resultats i també fer una interpretació d'aquests resultats. En primer lloc, per contextualitzar el tema, com ja ens ha comentat el síndic de Greuges, el que passa és que aquí hi haurà una petita... les dades no ens quadraran perquè ell parlava que hi havia 7 vegades més de suïcidis a nivell penitenciari respecte a la població general. Ell parlava de 8, nosaltres parlarem de 7. En tot cas, hi ha molts més suïcidis en aquesta població. La incidència a nivell de les presons és 0,96 casos, o sigui, un cas pràcticament per cada 1.000 interns a Catalunya, mentre que la població general seria una mica més de la meitat. Per donar alguna dada, penseu que al 2018, per exemple, hi van haver 33 morts per suïcidi a tot l'estat espanyol, mentre que a Catalunya van ser 9 persones i el 2017 eren 8, perquè està al voltant d'una desena de persones que moren habitualment a l'any per aquests intents de suïcidi, no? Acaben culminant, consumint aquest intent de suïcidi. Per tant, cal una eina que ens permeti fer una prevenció adequada i la Enviu és una d'aquestes eines, no? Què vam fer? Doncs, en principi, el que us exposarem és que vam avaluar aquesta eina, segurament amb una proposta que no sé si totes les institucions haurien de copiar, no? Perquè és un model que hem traslladat del que nosaltres fem habitualment en les nostres recerques, és avaluar allò que fem, aquelles tècniques, aquells tractaments, aquelles intervencions que anem incorporant per veure si realment són útils o no, si realment són efectives o no. Amb l'objectiu, aquest programa, aquesta intervenció, seria amb l'objectiu, evidentment, de disminuir les conductes suïcides en l'entorn penitenciari, implementant aquest programa a tots els centres. De fet, aquest primer avanç seria una espècie de programa pilot, perquè es va fer només en unes quants centres, però posteriorment es podria ampliar arreu de Catalunya. Com sorgeix aquesta idea? La Sarai ja us ha explicat una mica la gènesis del programa, però bàsicament alguns professionals de diferents organitzacions, psicòlegs i educadors de diferents centres penitenciaris, doncs aposten per intentar incorporar millores per la qualitat de vida dels reclusos i llavors elaboren juntament amb psicòlegs, educadors socials i diferents serveis com la Subdirecció General de Programes de Rehabilitació i Sanitat, amb una mica el nostre assessorament que pot ser de diferents àmbits, no? L'assessorament més de tipus metodològic, però també l'expertesa que tenien professionals del nostre centre, de l'Hospital Universitari de Vic, on hi ha tot un programa de prevenció de risc de suïcidis que encapçala la Judit Pons i que portem una trajectòria en quant a intentar doncs, frenar el consum que els intents de suïcidi s'acaben consumint. No? A més, hi ha el Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, que també ens ha donat una logística important en aquest projecte i ha estat el catalitzador, el motor, diríem, de tot el projecte. No? On es va fer? Doncs a 4 centres penitenciaris, a Brians 1, dones, a Brians 2, homes, a 4 camins, homes, i al centre penitenciari de joves, que també són homes. Per tant, la gran majoria, com que també la població reclusa també és majoritàriament homes, doncs és, com veureu després en els resultats, doncs població masculina. Com es va fer? Doncs en primer lloc el que vam fer és amb una N inicial de 75 individus se'ls va fer una fase preliminar que seria recollir una sèrie de dades, dades que formaven part del sistema d'informació penitenciari català, que ja teníem registrades dels reclusos, dades sanitàries
incidents en quant a conductes suïcides i, a més, amb unes escales validades, l'escala de Columbia, que ens permet determinar una sèrie de paràmetres en el context de conductes suïcides, l'escala de Hamilton, que ens permet determinar la depressió d'aquests paràmetres de depressió i d'ansietat amb una escala de Hamilton validada per ansietat. I per últim també avaluàvem també la qualitat de vida amb l'Eurocool, que és una eina internacional per valorar la qualitat de vida. No? Un cop vam fer aquest procés de preselecció, vam al final incloure 58 individus, 17 els vam excloure perquè per diferents motius, no parlaven, no, per exemple, alguns no coneixien la llengua, altres passaven en llibertat abans de poder incloure's en el programa, etc. Total, vam distribuir de forma aleatòria aquests 58 individus amb 22 casos o persones que van formar part del grup d'intervenció i 36 en el grup control. Aquesta forma aleatòria ens permet assegurar que si l'aleatorització l'hem fet bé, l'única diferència que hi ha entre els grups és que uns faran la intervenció i els altres no, i per tant valorar específicament si aquesta intervenció realment és útil a l'hora de disminuir la conducta suïcida. En aquests 22 individus es fa el programa en viu, com us ha comentat la Sarai, i posteriorment als 6 mesos i al cap de 12 mesos avaluem el seu resultat. Als 6 mesos tornem a passar totes les escales que us hem comentat i avaluem concretament si el número de suïcides o les conductes suïcides han disminuït o no. Als 12 mesos, simplement el que vam valorar és la part més de si hi havia conducta suïcida o no al llarg d'aquests 12 mesos. I ara en Manel us explicarà els resultats. Sí, gràcies, Quintí. Començarem comentant-vos, va una mica lent el que seria el passar, dades del perfil. El primer que ens va sorprendre és que aquesta població en conducta suïcida presenta una vulnerabilitat, un perfil de vulnerabilitat i gravetat molt, molt, molt més elevat del que és la mitjana de la població penitenciària ordinària en general. D'acord? Per tant, és un preàmbul que s'ha de fer, perquè quan parlem d'aquestes conductes no estem parlant del general penitenciari, estem parlant d'unes molt concretes en les quals el programa en viu treballa, però és que parteix de molt amunt, d'acord? Estem parlant d'unes persones amb uns comportaments que són molt més vulnerables i que presenten més gravetat. Per argumentar-ho, el que fem a continuació és presentar alguna de les dades que hem anat recollint al llarg de tota la recerca. La barra blava seria una mica les proporcions en cada una de les variables de la població en viu, de la població en conducta suïcida. I la barra aquesta més grisa que veieu a darrere doncs seria la mitjana de la població ordinària. Per tant, aquestes diferències que veieu al costat, aquests números en petit que posen més, seria el percentatge de diferència entre la població de conducta suïcida i la població ordinària. Com podeu veure, si ara només ens fixem en variables penitenciàries, doncs aquelles que tindrien que veure més amb vulnerabilitat, com podrien ser autolesions, com podrien ser ingressos a psiquiatria, com podrien ser ingressos a infermeria, les proporcions superen un 50%. 50% el grup de conductes suïcides del que és la població ordinària. Però també el que seria en les conductes de gravetat, és a dir, amb expedients disciplinaris o els ingressos amb els departaments d'especial supervisió. També aquests percentatges són enormes. Si us fixeu sense intentar veure totes les variables més personals, mireu així des d'una perspectiva, podeu veure que també el color blau supera i de molt la població en viu en el que seria de la resta, d'acord? En el que seria, doncs, per exemple, la ira, o el que seria comportaments impulsius, en fi, totes aquestes variables que veieu aquí, que serien més variables personals. I, finalment, en el que serien les variables penals, el comportament de les persones en conducta suïcida doncs presenten un major percentatge, major proporció d'antecedents penitenciaris, el que seria la població ordinària, que és el que veuríeu en vermell, compleixen penes més llargues,
comptant com a més llargues les que superen els 5 anys, han comès delictes contra la propietat violent amb més proporció que la resta, en canvi menys delictes contra persones i llibertat sexual, tenen més responsabilitat civil agregada a la seva condemna i porten una carrera delictiva amb una gravetat més elevada. Doncs aquest seria una mica el perfil que us podrien dibuixar d'aquestes persones. Però si ara ens fixem en perspectiva de gènere, també hi ha unes diferències que són rellevants i que cal tenir en compte. Per exemple, les dones presenten uns indicadors de molta més vulnerabilitat que els homes. Concretament, en tentatives de suïcidi, les dones dupliquen la proporció dels homes, 38 contra 16. I en casos que ja ho hem comentat abans, de trastorns de personalitat de clúster B, també 79 contra 38. En canvi, els homes el que presentarien seria uns indicadors de gravetat més elevats que les dones. En aquest sentit, en el consum de drogues, per exemple, estaríem parlant del 80% de la població, front al 45% de les dones. Amb ingressos a la presó són més joves els homes. En la condemna que estem avaluant, estaríem parlant de 28 pels homes, 33 les dones, i en la seva primera ingrés a la presó, 22 els nois, els homes, i 26 les dones. I, a més, els homes presenten una conducta delictiva més severa i una major versatilitat delictiva. Aquest seria una mica el perfil del que podem veure i que convé tenir-ho molt, molt present. I, finalment, unes altres descobertes que hem fet amb la recerca. La primera és que, a més anys de condemna, més proporció de casos valorats del risc de cometre violència autodirigida en l'eina risc-canvi. Això no és una troballa menor. Vol dir que una persona que tingui una llarga condemna pot ser que al començament de la seva estada a la presó no manifesti cap actitud que ens faci pensar que aquesta persona pugui cometre després actes d'aquestes característiques. Però el sol fet de tenir una llarga condemna ja és un factor de risc que l'hauríem de tenir sempre present, no baixar la guàrdia, perquè és molt possible que amb el temps, si no hem pres la sensibilitat de ser curosos amb aquests indicadors, doncs aquella persona que no es pensava que podia tenir aquesta actitud, resulta que la llarga condemna fa que també pugui ser una cosa que es pugui produir. La segona és que, ja ho hem vingut a dir, el risc-canvi és una eina que prediu millor el que serien les conductes autolesives que no pas les conductes autolítiques. I això ho hem de tenir molt present, perquè el risc-canvi ens dona molts elements positius, però aquest és un que no està prou ajustat encara. I qui és la que ens ajuda molt a veure aquestes conductes autolítiques? Doncs el tercer descoberta que han fet. I és que les persones que han passat anteriorment a l'intent per psiquiatria, resulta que tenen, és una variable absolutament protectora. És a dir, passar per psiquiatria abans d'un intent, el que fa és millorar l'adaptació al medi penitenciari i tenir menys tentatives de suïcidi. Quan diem que té una millor adaptació al medi penitenciari, no ho estem dient en abstracte, estem dient que aquestes persones, quan fan els programes específics de tractament, tenen millors resultats, tenen menys proporció d'expedients disciplinaris, ingressen menys en mòduls d'especial supervisió, tenen menys regressions a primer grau, tenen menys mobilitat de cel·les, menys moviment de mòduls penitenciaris. I quan parlem de tentatives de suïcidis, significativament, estadísticament, surt la mitjana dels que han passat anteriorment per psiquiatria de 0,17, els que no han passat per psiquiatria de 0,85. Per tant, tinguem-ho clar, risc-canvi ens ajuda, però la intervenció en psiquiatria encara ens dona un element més potent en aquesta relació. I en el que serien els resultats de la recerca, Quintí, et torno la paraula.
Sí, ara retornem. Fins ara en Manel ha comentat la diferència que hi havia entre la població neviu i la població reclusa en general i comparativa entre les dues submostres, però ara el que ens anem a fixar és quin impacte o quina efectivitat ha tingut aquest assaig clínic que vam muntar, en el sentit de, com us comentàvem, 22 individus que fan la intervenció versus 36 individus que fan el tractament estàndard o bueno, la supervisió habitual. Recollim variables sociodemogràfiques, variables penals, penitenciàries i variables clíniques, no? Àmbits tòxics, etc. Llavors, amb un assaig clínic, pels que no esteu familiaritzats, el que interessa a l'hora de comparar dos grups, el grup que intervens i el grup control, és que a l'inici de la intervenció, al moment basal, doncs els grups siguin absolutament iguals, excepte en el fet que uns faran la intervenció i els altres no. Doncs això es va poder comprovar. Els dos mostraven en aquestes variables que us hem comentat resultats absolutament iguals. I després de la intervenció, què vam observar? Doncs hi havia alguns ítems que canviaven. Per exemple, hi havia en el grup intervenció menys expedients disciplinaris de catalogació, com el vostre tipus de catalogació, que són molt greus o greus. I després, algunes variables clíniques també es van veure diferents en el grup intervenció respecte al grup control i després les explicarem. Si analitzem la mostra de 58 individus, que també és el perfil que tenen aquests individus, que també ens servirà després per interpretar els resultats, fixeu-vos que l'edat mitjana es situava entre 33 anys. Des del punt de vista sociològic, 58% no tenien escolarització o havien estat tenint estudis primaris. La majoria d'ells vivien en família pròpia o amb els pares. La presència de tòxics és elevada, 69% tabac, 43% cannabis, 10% cocaïna. Com a morbilitats mèdiques, la malaltia infecciosa és d'un 14%, sobretot hepatitis B i HIV. Comorbilitats psiquiàtriques, aquí seria un dels aspectes que ja s'ha comentat a les taules, la presència elevada de gairebé un 30% de trastorn de personalitat. Els trastorns de personalitat ja sabeu que estan molt interrelacionats amb conductes suïcides, bàsicament perquè ja és una elevada impulsivitat. El nombre mitjà de fàrmacs, curiosament, és 2,5 fàrmacs per cada individu. És elevat per l'edat que tenien aquestes persones. I fixeu-vos que en paràmetres de depressió mesurats amb escales de depressió i d'ansietat, ens trobem que la mitjana de la majoria d'ells tenien una depressió lleu, la mitjana, i una ansietat també que es podia catalogar entre moderada i greu. I la qualitat de vida, amb una puntuació molt senzilla del 0 al 100, la majoria d'ells com a mitjana donaven un 5. Per tant, la qualitat de vida la consideraven des del punt de vista subjectiu molt baixa. Com comentava, no hi havia grans diferències, però sí que ens vam observar que en el grup control presentava nivell de pensaments suïcides actius no específics, que és un dels paràmetres que avalua l'escala Columbia de conductes de suïcides. Era significatiu en aquest aspecte, hi havia més pensaments suïcides actius no específics i també hi havia més ideació activa sense un pla respecte al grup intervenció. Aquests paràmetres sí que ens donaven significatius. Ara bé, en quant a la variable resultat final, en quant a número total d'intents de suïcides, sí que no vam observar diferències significatives. Bé, i llavors amb aquesta realitat, doncs, si justament passa això, que el que volíem fer era millorar la reducció de la conducta suïcida en el medi penitenciari i això no s'aconseguia, doncs que el primer que ens vam fer és dir, què ho explica? No? Vam reunir tot l'equip i vam intentar avaluar després amb els aplicadors, amb tot el conjunt, què podia estar degut. Podia ser que la mostra no fos l'adient, doncs vam dir, sí, la mostra era adient amb matisos. Era adient perquè totes les persones complien els requisits que havíem anat comentant. És a dir, havien tingut conductes anteriors en els 6-12 últims mesos de fer-se mal. El que sí que passava aquí és això que estàvem comentant. Quan estàvem a dintre del grup trobàvem que apareixien conductes que no eren específicament autolítiques, sinó que tenien que veure més amb autolesions. És a dir, no estàvem discriminant massa bé els grups així d'entrada. Per tant, ens calia en el futur fer altres plantejaments. Després se'ns van enfadar
perquè que no sortissin de referències significatives, els aplicadors ens deien que no era possible, perquè ells estaven veient molts canvis amb els interns. Concretament, els aplicadors ens parlaven que les persones mostraven agraïdes, menys ansioses, amb un millor estat anímic, de motivació, amb un desig de continuar el programa, reconeixien que els havia ajudat a ser conscients i havien detectat factors d'aquest risc. D'alguna manera vam arribar a concloure que era massa aviat, treure conclusions a partir d'unes dades fredes que podien ser estadístiques i que això calia continuar-ho treballant. Per tant, el tema no era tant dels usuaris. Vam dir, doncs, a veure si és el programa. No? Estava mal aplicat el programa, era tan novell que no l'havíem avaluat, havia poques sessions, no era dient a la població. Les respostes a les que vam arribar a aquestes preguntes eren havíem tingut alguna incidència en l'aplicació del programa, que volia dir que l'intern potser no havia assistit en alguna de les sessions, però això era degut, bàsicament, a l'organització del centre. Hi havia vegades que no era possible portar a la persona del mòdul d'origen al mòdul on es feia l'activitat i aquella persona aquell dia, doncs mira, no hi assistia. Però en aquest cas era motiu dels interns el fet de no voler participar, no? L'altre aspecte és, el programa és novell, sí, i no l'havíem avaluat, no, és el que estem fent ara, no? Quina ha sigut la nostra conclusió? Progressa adequadament i cal millorar, d'acord? I això ens va portar a les contestes de les altres dues preguntes. Són poques sessions, vam acabar decidint que calia canviar-ne algunes i si és a dir a la població, creiem que sí que ho és, però cal ajustar el contingut. En quines característiques? Pues en aquestes que us comentem ara aquí una mica. En relació al que seria els interns, el que creiem que s'ha de fer és reduir una mica els interns per grup. Hem parlat de 10-12 i ara estàvem parlant de 8-10, d'acord? Que els grups no fossin tan nombrosos. En el que seria el contingut de les sessions, doncs hem generat la idea aquesta de que s'ha de donar més espai als participants perquè puguin ser escoltats a cada sessió. Ara heu sentit a la persona, ¿vale? La persona té un tempus de parlar. Donem-li aquest tempus perquè pugui explicar-se, no? S'ha d'incloure sessions individuals i algunes de les sessions han de ser més llargues i necessiten una preparació específica. En el que és la forma de presentar els continguts, penseu que moltes d'aquestes persones tenen un nivell cognitiu baix i moltes d'elles tenen dificultats neolectores. Per tant, la transmissió dels conceptes han de ser simples. Hem de donar unes idees molt concretes i limitar al màxim les activitats de llegir i escriure i les abstraccions. Hem de ser concrets. I, per tant, els materials i tot el que estiguem generant ha de ser molt més atractiu a la vista, que els hi entri més. Les sessions que han tingut més exitoses, com la Sarai molt brillantment ens ha comentat, doncs han estat el testimoni de persones que hagin superat una situació similar, tot i que no s'ha pogut fer en tots els centres penitenciaris, però ha tingut molt èxit. Per tant, aquesta és una de les que s'ha d'implementar i s'ha de mantenir molt clarament, les tècniques del kit de supervivència o la targeta aquesta d'emergència que ens ha comentat. D'altra banda, els aplicadors reconeixen que els hi falta més formació i és una cosa en la que haurem de treballar en el futur. No és una cosa que la tinguem resolta, però ens hi posarem i segurament això ho millorarem moltíssim. I finalment acabem amb les propostes. Les propostes que fem és, respecte als interns, millorar el cribatge. En viu és un programa molt, molt dissenyat i ben pensat per treballar amb l'alt risc d'autòlisis, però no està pensat per treballar amb autolesions. Per tant, hem de buscar una altra alternativa. En aquesta alternativa és el que ara parlarem en aquesta segona part de la sessió, estem fent un pilot en la idea d'introduir a través de la Universitat de Castelló les TEPs que treballi més específicament amb les persones que cometin aquest tipus de delictes. Al llarg del matí s'ha parlat que s'ha de distingir això. S'ha de dedicar més recursos. Sembla un brindis al sol de qualsevol recerca. Sempre s'ha de dedicar més recursos. Aquí el que us plantegem de manera més original, és a dir, quan detectem que hi ha baix risc o fins i tot risc moderat, potser no cal fer intervencions intensives. Potser cal estar alerta, però dediquem-li els recursos a aquells que sí que ens està dient que ha hagut un alt risc de cometre aquesta situació. Dediquem-nos amb aquesta gent amb què presenten més vulnerabilitat i més gravetat. Per què? Perquè estem partint de molt amunt i, per tant, hem de baixar. Si tenim pocs recursos, gestionem-los bé fent aquesta atenció molt individualitzada.
En relació al programa, les propostes que han fet en l'informe que podreu llegir és que el grup es creï un grup de treball que millori el programa, faci la versió 2.0. Ja hem iniciat. Hi ha un grup de treball que està treballant aquesta versió per tots aquests canvis que us hem dit ara, que s'han de fer, i els estan intentant introduir en el document. Incloure el personal de salut mental en les sessions és bàsic. La interdisciplinaritat és molt necessària i el paper de salut mental aquí és vital. Recordeu el que us hem dit. Persones que han passat per psiquiatria és altament, altament protectora aquesta variable. I, finalment, crear un grup d'autoajuda sota supervisió per justament la prevenció de recaigudes. I, finalment, les últimes serien en relació a l'avaluació d'aquesta política pública. Hem de fer una difusió de resultats amb els grups d'interès involucrats. És a dir, ja hem començat, ja li vam fer una presentació específica al síndic de Greuges, però qualsevol equip que tingui interès i que vulgui saber d'aquest tema, aquests resultats s'han de presentar. La jornada de treball d'avui sobre el tema és una altra iniciativa que ens havíem proposat i que afortunadament han pogut dur a terme, però això no va quedar en flom un dia. Això s'ha de continuar. Cal fer una formació específica als nous aplicadors que comencin aquesta segona fase i, si tot va bé, si tot això funciona, si totes les peixes encaixen, si el dominó va fent la seva trajectòria, l'interessant seria fer una segona avaluació del programa 2.0 a finals del 2022, amb la formació feta als aplicadors, amb els canvis introduïts, amb unes noves selecció de cribatge, etcètera, etcètera. I això és una mica el que us podem explicar ara d'aquesta recerca. Estarà disponible, o ja ho està, al catàleg d'investigació dels centres, juntament, com heu anat preguntant al llarg de la jornada, amb els PowerPoints que estem passant, que us penjarem, i els que podreu accedir de manera gratuïta juntament amb altres materials. I ara, sense més, deixarem pas a les preguntes que us vulgueu fer. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Quintí i Manel, per haver-se principalment ajustat al temps i per aportar-nos dades tan interessants sobre la recerca. Ara tenim uns 30 minuts per al debat. Tenim algunes preguntes ja i esperem que la gent vagi animant-se i ens vagi presentant més preguntes sobre el programa i sobre l'avaluació. Hi ha una primera pregunta que ha sortit a primera hora de la vostra presentació, si aquest programa es preveu aplicar a Justícia Juvenil, el programa en viu. Com vulgueu. Bueno, si voleu... Clar, no sóc la persona indicada, segurament, i al final hi ha decisions que no depenen dels tècnics, però estic segura que és un programa que és molt recomanable per joves perquè tenen una impulsivitat elevadíssima. Sabem que és una de les principals causes de mort amb joves i, per tant, segurament serà un programa que es pugui beneficiar a Justícia Juvenil i en qualsevol moment que ens contactin des de la Subdirecció General, podem compartir continguts, experiències i creixement. I dius des del CECFE que si feu aquest pas, nosaltres estem encantats d'estar darrere, acompanyant-vos i fent el que sigui necessari de la formació. És com va néixer aquesta col·laboració. Sarai i la gent de la secretaria ens va buscar, va venir, l'experiència ens va semblar molt interessant i és així. Vull dir que, per tant, si hi ha la necessitat, Justícia Juvenil ho ha de veure, l'ha de plantejar, ha de formar-se com han fet ells, vull dir, s'ha de pilotar alguna prova i després hem de fer una avaluació per veure si això funciona, sabent que segurament necessitarem 3-4 assajos d'anar provant això fins que funcioni. Molt bé, una altra pregunta. Ens diuen si amb les targetes tallafocs no existeix el risc de sobrecarregar l'entorn o de traspassar massa responsabilitat a les persones que no tenen eines per gestionar aquestes situacions.
En realitat, la targeta tallafocs és un, pot ser un petit paper que guardis a la butxaca o guardis a qualsevol, a la cel·la, la tinguis visible, perquè el que pretén és economitzar els recursos que la persona ha de tenir disponibles en aquells moments de crisi. Recordeu que la targeta tallafocs és en moments on està la persona en el soterrani. No veu sortida en aquell moment i quan està en aquell moment ha d'identificar-lo i saber com actuar. Per tant, no crec que carregui, sinó tot el contrari, descongestiona de dificultats en la presa de decisions que en aquell moment no són capaços de prendre. Molt bé. Tenim una pregunta aquí a la sala. No sé com la plantejarà el doctor... Bueno, em va ser una pregunta a Oferta, perquè el programa s'habla de... Però no la gent no té la fora. Millora? Sí? Vale. Un moment. No, molt bé. Un moment, problemes tècnics. No sé si a l'Àlvaro el que volia és fer un oferiment de que els serveis de salut mental contribuiran a les sessions. Ah. Ah, sí. Ja està? Se veia ara? Sí. O todavía no. Vale, ja està. No, se ha hablado en el programa de varios puntos en los cuales, evidentemente, salud mental de dentro de prisiones puede colaborar, efectivamente, como es el tema de la patología mental previa que hay que detectar y descartar. Yo supongo que eso será más fácil o puede ayudar si los que estamos dentro podemos confirmar o no si esa patología existe o no. Tema de medicación, tema de abandono de medicación, todo esto que se ha hablado. Por otro lado, yo entiendo que la mayoría de los que han estado en el tratamiento es gente que además estaría en protocolo de suicidio, con lo cual muchos de ellos serían seguidos por salud mental. Yo creo que ahí la comunicación tiene que ser muy fluida para que se sepa cómo evolucionan en el programa y cómo evolucionan a nivel individual dentro de lo que es el programa de suicidio. Pues todo eso, ya digo, desde luego los servicios que dependen de mí estarán dispuestos a ofrecerse, a colaborar en lo que sea necesario, en ese sentido, porque a veces la realidad de lo que ellos pueden decir o se puede detectar, psiquiátricamente la podemos comprobar en historia clínica o no, y eso es importante a la hora de la selección y la evolución. Esto es lo que creo que puede ofrecerse como punto de mejora, si es que esto se puede sirve de algo, ¿eh? Esto es lo que quería decir, punto, y ya está. Y ya vamos. Molt bé, gracias, Álvaro. Bé, totalment d'acord i encantats per aquest oferiment i segurament el que ens farà ens validarà algunes de les variables que ens quedaven una mica al descobert. Gràcies. Molt bé, hi ha altres preguntes. Ens diuen si el programa en viu està implementat a tots els centres penitenciaris de Catalunya. Estamos en ello. Justament el que hem estat parlant ara és que, recordem històricament, s'ha fet una prova, s'ha fet un pilot, s'ha aprovat, ara han fet un intent en 4 centres i a continuació el que vindrà és intentar implementar a tot el... Estem fora? Sí. Sí, implementar-ho a tots els centres penitenciaris. I per tant, la lògica seria que aquesta edició 2.0 l'apliquéssim a tots els centres. Nosaltres, des de l'Hospital Universitari de Vic i el CECFE, hi estarem al costat de la secretaria perquè això sigui així. Esperem que us ho puguem dir, que s'implementa ja a partir del 2022 a tots els centres penitenciaris. Per això ho estem fent. Sí, com hem comentat abans, el que ens ha servit instaurar-lo en els 4 centres que s'ha fet la prova pilot és veure una mica les mancances, els punts de millora i com cal canviar l'eina, no?, que té aquesta intervenció perquè sigui realment efectiva. En moltes intervencions es fan, es té aquesta impressió de que funciona i inclús tothom està cofoi, no?, perquè ha funcionat, però realment el que hem de fer és ser rigorosos i avaluar-la i determinar si realment allò que volem fer, que és disminuir el número de suïcidis a les presons, realment és aquest l'objectiu, no?, i per tant si és eficaç o no aquest tipus d'intervencions.
Moltes gràcies. Jordi, si em permets, a mi m'agradaria afegir que si altres centres apliquen el programa en viu, una de les experiències que hem vist dels quatre aplicadors, crec que estaríem d'acord els quatre centres aplicadors, és que estaria, és recomanable que el grup, que els professionals que apliquin el programa no estiguin o no siguin els del mòdul, no siguin diguem, l'equip de tractament del mòdul, perquè és bo que visualitzin els participants del programa que allà on tenen aquell espai de, diguem, de ventilació, de cert confort, que també el tenen, lògicament, amb l'equip del mòdul, però està desvinculat, perquè hi ha moltes qüestions que a vegades, doncs, per X raons no volen explicar, creient que pot condicionar la seva vida penitenciària, i és una de les lliçons que hem après. És recomanable que sigui un grup extern de l'equip on està aquell intern. Molt bé. La pregunta que anava a introduir és si la detecció dels casos més vulnerables i greus que heu comentat, com està prevista? I és molt important de cada prioritzar els recursos, aquesta previsió d'incloure dins del programa els casos més vulnerables i greus. Clar, la detecció ve afortunadament perquè el CIPCE, el nostre sistema informàtic penitenciari català, tenim una pestanya nova que permet la identificació de persones primer en fase de detecció i segon si s'activa un protocol de seguiment, ja sigui baix, mig o alt, doncs totes les intervencions i seguiment realitzades durant aquests períodes. Per tant, una primera manera d'identificar els casos greus és que efectivament hagin tingut un intent sever i que, o no, però que en tot cas estiguin amb algun tipus de seguiment al CIPCE. No sé si és aquesta la pregunta perquè potser té trampa. No, segurament que no. Més preguntes. Demanant si es planteja la implementació del programa en població preventiva. El programa en viu no discrimina. De fet, és que la població preventiva té més risc que la població penada. I per la incertesa, bàsicament, perquè el temps d'espera pot ser molt angoixant i lògicament no és el mateix saber que t'has d'enfrontar que no tenir una mínima noció. No? Per tant, sí, no hi ha cap mena de dubte que s'ha de treballar en població preventiva perquè, al igual que els programes de drogodependències, té a veure amb qualitat de vida i això és indistintament de les raons o les variables criminògenes que s'han d'abordar una vegada ja tinguem una sentència ferma. Per tant, per suposat que està obert. Vull comentar alguna cosa sobre això? No, només puntualitzar que en població preventiva, depèn del temps que poden estar esperant aquesta sentència, igual ens obligarà a no poder incloure'l dins l'assaig clínic, perquè igual si és poc temps no ens permet acabar de fer totes les sessions i aquesta persona igual seria exclosa. Llavors aquest tipus de població, de vegades, segons els temps previstos, poden ser exclosos i no ser avaluats. Una altra pregunta, ens demanen si es preveu una revisió del risc canvi, donat que ha quedat clar que l'escala de risc de violència autodirigida detecta risc d'autolesiu sense distingir l'autolític. A veure, no ho sé, però diguem-ne, no és que no tinguem aquesta possibilitat. El que estem dient és que la psiquiatria ha d'intervenir claríssimament. Vull dir, això és una feina interdisciplinar i ells ja estan fent aquesta detecció i, per tant, no és un tema de tenir més eines, sinó de les que tenim i, sobretot, la interdisciplinaritat, fer-les funcionar. Álvaro acaba de fer ara una aportació que crec que és molt valuosa en el sentit de que hem de treballar conjuntament. Hi ha un apartat que no se li ha donat prou importància i jo el vull recalcar ara. Aquesta és una recerca que és no únicament interdisciplinar, sinó que és interinstitucional. És a dir, sense haver fet cap conveni ni sense haver fet cap història, ens hem ajuntat l'Hospital Universitari de Vic, ens hem ajuntat la Secretaria, uns quants centres penitenciaris, el CECFE, ens han posat a fer un equip i 4, 5, 10, 15 formes de treballar molt diferents, ens han sabut adaptar, ens han sabut posar cadascú al nostre paper i hem avançat. L'equip de treball són 17 persones i vam dir, fem un nucli dur i un nucli dur ens han sortit 17 persones. Però, esclar, necessitàvem incloure els subdirectors de tractament, els caps de programes, després hi havia els aplicadors. Però és que és fonamental, perquè si volíem arribar a tot arreu,
tenien que tenir gent a tot arreu i tenien que tenir gent molt alineada. I això ha sigut molt fàcil. L'equip de treball és el que més costa de constituir quan treballes en aquests projectes que són així. I, en canvi, ha sigut el més fàcil. Jo crec que, com que hi ha un objectiu molt clar, que era això, la gent estava molt motivada i llavors poc difícil fer propostes d'aquestes de les que diem deshonestes. És a dir, escolta, que hauríem de seguir continuant i hauríeu de fer i hauria de tocar. No, no, la gent s'ha posat les piles. És que els aplicadors, la gent que, psicòlegs, educadors, han fet la feina, estan molt implicats. Vull dir, no era necessari apretar en aquest tema i incentivar-los de que no, el que calia. I vam fer la revisió just acabar el programa, però vam fer la revisió al cap de l'any. I la seva preocupació és com és possible que no digueu que no hi ha diferències significatives quan nosaltres estem veient aquestes... Bueno, no, calma. Una cosa és el que tenim la percepció i l'altra és aquest aspecte. I això creiem que és una cosa que s'ha de valorar moltíssim. Ara hem dit, bueno, anem a fer la revisió del programa, anem a millorar-lo i el CECFE estarà al vostre costat. Estan fent la revisió. I la primera reunió que vam tenir l'altre dia, la discussió era perquè un dels centres penitenciaris no se sentia prou representat en els canvis que proposava. La qual cosa, dius, que xulo, estan amb ganes d'aquell coneixement que ells tenen que sigui compartit. I eren discussions tècniques, realment tècniques, amb aquests mitjans que costa moltes vegades que ens donin suport, que són els informàtics, i no ens en teníem 18 o 20 persones perquè no sabíem tocar la tecla adequada. Però la gent tenia moltes ganes i voluntat. I això és un tema que vull posar en valor. El tercer dia d'obrir el programa d'aquesta sessió vam tenir que tancar provisionalment perquè havíem arribat al tope del que donava la cobertura de la sessió. Vull dir que ja, la gent té interès i si sabem moure i estimular-nos, no estem per les tonteries de dir doncs, qui figura, qui deixa de figurar. Podem treballar conjuntament. I això crec que és molt important en aquest tipus de projectes que al final els nutreixen de tots. Nosaltres som molt bons en unes coses, ells són molt bons en les altres, cadascú té la seva expertesa i malauradament estem en un context tan complex que el que convé és justament aquesta, les petites especialitzacions de tots per tenir aquesta globalitat. Vaja rotllo, us estic xutant. Bueno, Manel, que és entusiasta, està convidant a que sorgeixin altres projectes d'aquestes característiques. Hi ha una altra pregunta que diu, es podria compartir aquest programa o un derivat amb la població no penitenciària per a començar a desmantellar el tabú que hi ha sobre el suïcidi? Clar, de fet és que aquest programa neix d'un programa grupal que existeix en comunitat, no? Programa d'intervenció grupal per persones amb conductes suïcides del Consorci Hospitalari de Vic. Per tant, existeix i em consta que existeixen altres iniciatives de la Vall d'Hebron i centres i hospitals que ja fan una atenció específica. Jo crec que aquí el tema és que hem après el que fan a comunitat. Hem permès... per primera vegada, potser, que les presons, que sempre semblaven que eren un lloc especial i diferent i que allò que funcionava fora doncs no podia funcionar dintre, ho hem desmuntat, lògicament, perquè les coses estan per veure-les i provar-les i veure què funciona i què no. I hem vist que les presons han de ser permeables a allò que funciona en comunitat. Perquè, bàsicament, si en comunitat es parla, es fa, s'intervé i es fan grups, que és un medi, diguem, on hi ha moltes més variables i molts més estímuls i moltes més qüestions no controlables, com no fer-ho en un entorn que és controlable? Amb tots els matisos que té aquesta frase en un context penitenciari, però si ho podem fer fora i és recomanable a dins encara més. Per tant, hem après de fora i els programes existeixen ja des de fa temps a fora. Sí, de fet, un programa semblant que també els francesos d'un programa extern, no? Fora dels centres penitenciaris, que es diu Vigilance, l'han extrapolat a l'interior de les presons, copiant-lo simplement o modificant-lo, adaptant-lo, i també estan tenint bones respostes, no? I en aquest sentit, tot el que és una còpia de programes externs poden ser perfectament aplicables a nivell intern amb els seus matisos i amb les seves adaptacions que calguin. Per la rigorositat de l'aplicació del programa, requereix una formació específica
dels aplicadors per poder, bueno, per poder mantenir aquest estàndard? Ens la van oferir dins del projecte que us ha explicat el Quinti i el Manel, les persones aplicadores dels centres penitenciaris que van aplicar el programa van rebre una formació per part de la Judit i la Lola, per una banda, pel que fa a l'avaluació i per part dels, com hem comentat abans, dels professionals de Puig de les Basses que van tenir interès en dissenyar un programa adaptat a l'àmbit penitenciari, doncs van fer la part de les sessions. Diguem que van fer un tàndem de nou, comunitat presons, i crec que aquest és l'èxit en part d'aquest projecte, que és aquest ajust de, bueno, de voluntats. Pues molt bé, no tenim més preguntes d'aquest bloc. Si teniu 2 minuts per parlar del que vulgueu abans d'abandonar la taula. Bé, jo només dir-vos que és una experiència molt interessant en quant a que potser des de les poques que institucions que no formen part de l'àmbit de la recerca o no estan tan acostumades a avaluar aquells programes, sinó que a vegades els fem programes i no valorem el seu resultat, no? I no sabem si realment han estat positius o no. Per tant, és una experiència que té d'aplicar mètodes científics, d'aplicar estudis que tenen una alta evidència, com és un assaig clínic, a l'hora d'avaluar intervencions que s'apliquen en organismes que no tenen aquest costum o aquest hàbit, no? Per tant, jo, des del punt de vista del nostre hospital, estem molt, molt agraïts de que ens hagi ofert aquesta possibilitat, no només des de la vessant d'aquesta metodologia de la recerca, sinó també de la vessant assistencial, perquè les nostres expertes en suïcidi han pogut aportar temes molt interessants que han pogut ser culminats en aquest programa. La directora ho ha comentat al començament de la jornada. Cada vegada més estem fent apostes d'avaluació, avaluació de política pública. És a dir, no és tan interessant presentar una recerca amb uns resultats i quedar-nos a tots contents o poc contents, sinó explicar allò que funciona, però també allò que no funciona i què pensem fer per intentar-ho millorar, que és el que hem intentat fer aquí. Tenim clar que això no és una flor d'un dia i que aquí hi ha feina, tela, per continuar endavant. Per tant, l'objectiu de l'avaluació de política pública és dir, estem aquí, progressem i millorem adequadament, però ens queda molt recorregut a fer. Tenim ganes de continuar treballant no únicament amb vosaltres, sinó amb tots els que voleu fer propostes, i aquí ens teniu per el que sigui, a la part que ens toqui a nosaltres, que sabem del que sabem, i per tant, no podem anar al davant. Hem d'anar al costat. Els que en sabeu sou vosaltres i sou els que, d'alguna manera, en aquest aspecte, és un luxe estar al vostre costat perquè s'aprèn molt treballant amb vosaltres. Però és una avaluació de política pública, eh? Vull dir, és això, és anar fent, i quan no surten bé les coses també dir-ho, perquè només faltaria que ens en sortíssim. La jornada té un caire que vol introduir i pescar a molts col·lectius que creiem que hi estan implicats i que haurien de tenir més de pes. I doncs aquest crec que l'estem aconseguint d'una manera molt, molt encertada. I per això ens felicitem tots de com està anant i de l'impacte que ha tingut. Sarai, abans de que presentis tu els teus 2 minuts, ha entrat una pregunta que m'agradaria que a veure si podem respondre. Dins de la gestió dels factors avaluant el programa en viu, com es valoren els factors protectors al dia a dia dins d'un centre penitenciari? És cert que veiem, observem el que volem evitar, no? Hem fet un seguiment de variables clíniques, hem parlat del Hamilton, del Columbia, i un seguiment de conductes que indiquin doncs, ideació o hi ha conductes suïcides. No? I no veiem el que estem abocant, que són aquestes estratègies de solució de problemes, de capacitat, no? De demanar ajuda, de connectar-se, de no aïllar-se. Segurament requerirem d'una observació, diguem, de les variables que estem intentant promoure a banda de les que intentem evitar, no? És una àrea de millora, segur.
però des de l'observació directa a presó, no, ens facilita moltíssima informació i segur que dels grups aplicadors podem dir variables que ja s'han modificat amb les persones que necessita el programa, per tant, no les hem recollit, però segur que si preguntem als aplicadors ens dirien moltes, com capacitat de connectar-se quan estiguin en un moment de crisi, per tant, sí, s'ha de millorar aquesta àrea. Sí, l'última cosa, jo agrair a tothom el luxe que ha representat treballar d'aquesta manera que us hem dit conjuntament. I sí que em quedo i voldria transmetre aquesta idea de la gratitud que hem sentit dels participants del programa. Mireu, a l'àmbit penitenciari no us descobreixo res si us dic que hi ha una delicada i fina línia entre la raó, autèntica raó per la qual les persones assisteixen a grups d'intervenció grupal. Mai acabarem d'afinar sobre pel propi medi, perquè és un medi, diguem, complex i fictici en el sentit que ells segurament no voldran estar allà, segur que no, i la intervenció grupal moltes vegades que fem especialitzada per les variables criminògenes doncs és una cosa que poden començar a fer-la d'una manera més instrumental, acabar d'una manera més real, però en tot cas el programa de prevenció de suïcidis no dona res a canvi i han vingut amb una actitud que m'agradaria fer-vos arribar, no? que era necessària aquesta intervenció i que hem vist com les persones l'han agraït molt. Per tant, desconnectada de qualsevol recompensa, podem intentar creure que és bastant genuïna la mostra de gratitud que han mostrat i crec que estem d'acord, estaríem d'acord els 400 aplicadors, ha estat una cosa molt ben rebuda i molt satisfactòria per tothom. Pues moltes gràcies. Si us sembla, deixem aquí la taula. Perdona. Sí, no, només volia fer una puntualització i és el fet de que en aquest nucli dur de recerca que comentava en Manel, igual ens hauríem de plantejar incloure també altres agents, no? I un dels agents que hauríem d'incloure segurament serien alguna representació de les persones recluses perquè ens ajudaria a millorar aquest programa, no? Que potser a vegades no es té en compte i últimament hi ha aquesta tendència a nivell de recerca d'afavorir l'entrada de persones involucrades després en el programa perquè ajudin a modificar-lo i a fer-lo millor. I també d'associacions o de col·lectius relacionats amb les persones que han patit doncs, o que són supervivents, per exemple, com comentàvem abans. Pues ara sí. Moltes gràcies per la vostra exposició, per la claretat amb la resposta que heu fet de les diferents preguntes que s'han donat. I ara canviem radicalment de qüestió. Ja no parlarem del programa en viu i de la recerca. Ara parlarem de la intervenció, del treball que es fa amb el dia a dia amb les persones per la prevenció de suïcidis. Aquesta presentació servirà per il·lustrar com es treballa amb persones que fan conductes autolítiques i autolesives. I l'Eva Duran, que ens acompanya en aquesta taula, ho sap molt bé. L'Eva fa 31 anys que treballa a presons i actualment, i des de fa més de 13 anys, és cap d'unitat de servei interior del Centre Penitenciari de Quatre Camins i ens aporta la seva experiència amb el treball amb aquestes persones. Eva, quan vulguis. Sí, hola. Primer de tot, jo vull agrair haver estat convidada a aquestes jornades perquè, bueno, com diu el Jordi, els anys que porto treballant al servei d'interior de l'àrea de vigilància em dona la facilitat de poder fer una avaluació de tota l'evolució que estem fent nosaltres també des del nostre àmbit, no? Som un col·lectiu, evidentment, que ha evolucionat moltíssim. Jo puc dir que bueno, tinc la sort d'estar visquent aquest canvi, perquè la persona que es dedica a l'àrea de vigilància ja no és la persona estereotip que té la societat antigament, que era la persona distant, la persona que no interactuava amb l'administrat, amb l'intern, no? Aquest col·lectiu, la persona que ara està treballant a l'àrea de vigilància, no només vigila, sinó que s'ha convertit també en una persona que observa e interactua. Llavors, és una bona eina, jo crec, sobretot el que esteu treballant amb vosaltres, no, els professionals de la salut mental, l'eina de l'enviu, sobretot. Nosaltres som una bona manera d'abordar-ho des de primera línia, des del dia a dia, des de l'acompanyament de la persona que potser està patint aquesta ideació, no? La ideació, com heu comentat, suïcida.
Llavors, una de les mancances o una de les necessitats que nosaltres tenim des de la nostra intervenció diària és com podem nosaltres col·laborar. Els funcionaris de presons pròpiament dits tenim moltes guies d'actuació, que se'n diuen GAPs, guies d'actuació penitenciària, GAP 1, GAP 2 estan numerades, tenim, però que gairebé totes estan adreçades a la intervenció en situació de crisi, però de crisi en seguretat. O sigui, ens hem preocupat molt en treballar la seguretat, però potser no s'ha treballat gaire el que és la prevenció. I jo crec que per aquí nosaltres hem de seguir aquesta línia, la línia de la prevenció. Hi ha una GAP que per mi és la més important, que és la que fem servir diàriament, que és la GAP 1, que és la del diàleg, la interacció, la de l'escolta, la de l'observació amb l'intern. I és aquesta la que ens proporciona l'eina adequada per poder transmetre tota la informació que l'intern ens està proporcionant i poder transmetre-la, com dic, als professionals, als equips que estan treballant als diferents programes. Les persones que tenen ideació suïcida, nosaltres crec que tenim que sensibilitzar també a la persona que està, com dic, vigilant o està observant. El protocol de prevenció de suïcidis que s'ha proporcionat als professionals de tractament amb l'ENVIU és una de les eines importantíssimes que ens ajuda a fer el seguiment adequat. Segons, com ha dit abans la SADAI, tenim activat el nostre SIPFE, el servei de control de cada persona. Tenim activació d'aquelles persones que hem de fer un seguiment concret, no? Segons el nivell de risc, que pot ser moderat, pot ser alt o pot ser baix, ens dona unes estratègies d'intervenció també a nosaltres que són pròpiament d'observació. I aquestes eines són, per exemple, totes aquelles coses que nosaltres, que l'Inter, sabem que no ens dirà. Perquè tenim el mite de que la persona que vol suïcidar-se no ho dirà, no ens ho explicarà. No ens dirà, mira, jo avui he pensat, doncs que mira, he arribat a un punt que ja no vull seguir, no ens ho dirà. Evidentment, si ens ho diu, és per evitar-ho. I aquest potser és el problema i aquest potser és la manca que tenim nosaltres. Com poder observar quins són els ítems o quins són els comportaments que nosaltres hauríem d'estar pendents d'aquella persona que té un risc concret, no? De risc canvi, un risc concret d'ideació suïcida. Un cop fem el seguiment d'aquestes persones, nosaltres proporcionem la informació, ja sigui setmanal, segons el nivell de risc, no? Si és alt, seria setmanal, si és moderat, seria quincenal, i si és baix, seria mensual, no? Què hem de controlar? Què hem d'observar? Tot allò que, com hem dit, no ens explica l'intern verbalment, no ens ho explica perquè no vol, no vol que nosaltres l'aturem. Quins són aquests ítems? Quins són aquestes actituds? Doncs, com abans explicàveu vosaltres, doncs potser deixa de parlar, deixa de comunicar-se, deixa de relacionar-se. Hem d'observar si, per exemple, l'intern deixa de trucar per telèfon a la seva família. Aquest també seria un ítem, no? Una conducta a observar. Si s'està acomiadant de les seves, dels seus amics a dins del mòdul, no? O si es tanca, inclús deixa de cuidar-se. La seva higiene també es deteriora, no? O deixa també de cuidar-se, no? Doncs és molt important, sobretot per poder nosaltres observar això, treballar també els equips pròpiament de vigilància, com els treballem. Jo trobo aquesta mancança i us vull llançar aquí la proposta, si la voleu també recollir, que ara que estem implementant-se el mòdul de participació i convivència, que els mòduls estan canviant perquè hi ha molta més interacció amb l'intern i l'intern també ha captat que pot interactuar molt més amb la persona de vigilància, ja no és la persona que representa l'administració a la part negativa, no? És una persona molt propera que també està interactuant a diari amb ells, no? Llavors jo crec que ens hem de treballar molt més amb la sensibilitat. Nosaltres crec que tenim massa història al darrere de l'estereotip de persones que no poden mostrar tampoc les seves emocions cap als interns, no poden interactuar massa perquè potser està mal vist, no es poden apropar excessivament perquè és massa implicació i la implicació és trist, però fins no fa molts anys, fa poc, la implicació estava malament vista.
quan un professional s'implicava en el que és el dia a dia de l'intern, això estava estigmatitzat negativament. I això ha d'estar canviant. Per això crec que també hem de treballar amb els col·lectius que estan al dia a dia treballant i compartint la trajectòria de la persona que està doncs, privada de llibertat. Quina és la manera? Sensibilitzar. Deixar de sensibilitzar-nos. Tot el contrari. Apropar la persona a que... Veure la problemàtica de la salut mental dels interns no és una cosa que nosaltres podem diagnosticar, evidentment, amb el diàleg, perquè, a més, el diàleg i la intervenció d'una persona que està treballant a l'àrea de vigilància té unes limitacions. Nosaltres podem tenir habilitats. Hi ha persones que tenen més, hi ha persones que poden tenir menys, això es pot treballar, cada un la seva. Però sí que és veritat que nosaltres podem tenir una persona al davant que té un problema de salut mental i no sabem què fer, realment. Llavors, necessitem també una formació en aquest sentit o una informació. I també saber distingir quan una persona està amb una ideació suïcida, amb una conducta que pot ser autolítica o una persona que realment no vol suïcidar-se, sinó que el que està fent és cridar l'atenció. Aquest també és un altre dels mites que tenim nosaltres a dins del col·lectiu de vigilància. No? Un altre dels mites és les persones que s'autolesionen ho fan d'una manera instrumental. Potser volen aconseguir quelcom, però realment no volen suïcidar-se. Vull dir que hi ha una mica de confusió on està la línia que delimita un perfil de l'altre. No? Els fiquem tots a la mateixa... No? I potser no és igual, no? Però nosaltres no coneixem quina és la diferència. Llavors jo crec que treballar des de baix és important tenir el coneixement. No només tenir un protocol de prevenció que ens adreci a què hem de controlar i què hem d'observar, sinó també unes eines que ens permetin poder fer la primera intervenció, que pugui servir de fre o que pugui servir d'aturar, tot i que els equips de tractament i els professionals estigueu treballant amb els interns dia a dia, amb els programes, jo crec que també l'acompanyament és important des de nosaltres, des de les persones que estan fent l'acompanyament de la seva vida diària, perquè ells ens comuniquen molt més que abans de nosaltres, interactuem molt i a vegades no ens expressen només les demandes que tenen, les demandes bàsiques, no? De les seves necessitats bàsiques que tenen el dia a dia, sinó que també ens demanen o ens expliquen o ens criden l'atenció explicant les seves angoixes, explicant les seves necessitats a nivell emocional. I clar, un professional de vigilància no té la formació, pot ser, o no té la capacitat de poder saber realment com ajuda aquesta persona. No sé si sabeu que durant aquest últim mes, els 15 últims dies, el mòdul 3, que és el que jo treballo, Quatre Camins, hem estat en situació de confinament, bon aïllament. Això que vol dir? Que els interns que treballaven, o sigui, els interns que estaven vivint al mòdul 3 de Quatre Camins, que és el que jo estava treballant o estic treballant, els interns estaven completament aïllats a la cel·la, no podien sortir. No sé si aquesta informació... jo us la puc explicar una mica per aportar. Al mòdul 3 tenim 172 interns actualment. Imagineu, dues persones per cada cel·la, tancades, que no podien sortir per res. Només 10 minuts per dutxar-se en grups burbuja, no? Bombolla. No podien relacionar-se, interrelacionar-se amb ningú més. Només amb la persona amb la que estan convivint a la seva cel·la i molts cops vivien sols. Moltes persones de les que estan tancades s'han trobat en situació de no poder connectar o no poder gestionar les seves emocions negatives. Potser han arribat a un punt de conducta desreguladora de les emocions i la por que jo tenia des del meu rol de cap de mòdul és com poder evitar que aquestes persones que contínuament a la primera onada de la pandèmia, sobretot, s'autolesionaven contínuament. Clar, nosaltres pensàvem, potser no són persones que es volen suïcidar, evidentment, però ara que estem en situació d'aïllament, aquestes persones, quina serà l'actitud? Com gestionaran les seves emocions negatives del tancament? Evidentment, hi ha una manca d'habilitats per part d'ells, evidentment, ha sigut bastant agressiva la seva reacció, però, sorprenentment, no ha sigut una reacció autolesiva, la qual cosa jo esperava. Que hi haguessin moltes més reaccions d'autolesió
o molta més reacció inclús de persones que volien treure, que els volguessin treure la vida. No verbalitzaven i no manifestaven realment. Ells només volien sortir, volien parlar amb els seus familiars, aquesta necessitat sí que l'estaven expressant, però no hi ha hagut conductes, cap conducta de suïcidi. La qual cosa jo crec que és important de manifestar i expressar aquí, perquè això vol dir que la feina que s'està fent des de dalt és una feina que té un resultat, almenys inicialment té un resultat. Hi ha dues persones concretament del meu mòdul, dels interns, que a la primera onada, com jo deia, de la pandèmia, es van autolesionar contínuament. Jo pensava que aquestes dues persones podien arribar, tot i que no sigui sempre així, no? Com expliqueu els professionals, jo pensava que aquestes persones podien arribar fins i tot al suïcidi. Llavors, l'única herramienta, l'única eina que teníem nosaltres per poder evitar arribar a aquest punt era parlar, dialogar, interactuar, preguntar. Preguntar, has pensat en algun moment en això? Has pensat en algun moment en treure la vida? Alguns ens miraven i ens deien, potser és el que hauria de fer. Algunes persones que estaven tancades en aquell moment, l'única manera de gestionar era l'autolisis, o era l'autolesió, o era l'agressivitat cap a l'altre company de la cel·la, o l'agressivitat cap al professional. Com podíem nosaltres abordar aquesta situació si no era des del diàleg i des del coneixement de què és el que hem de parlar i què és el que no hem de dir? Situacions, per exemple, de dir, necessito medicació, necessito una atenció concreta, tinc molta ansietat. Ells expressaven contínuament les seves mancances i les seves necessitats. Necessito no només fer una trucada a la meva família, necessito alguna manera de pal·liar aquesta ansietat, aquest patiment emocional. Llavors la meva por era, igual aquest patiment emocional es tradueix en una autolesió. O igual aquest patiment emocional passa de ser una autolesió a alguna més i arriben al suïcidi. Ells ho verbalitzaven contínuament. Ells volien atenció. L'única manera ha sigut poder parlar clarament de tot el que ells necessiten. Poder anar amb cada persona individualment atenent. Això requereix una implicació i un desgast impressionant. I per tant requereix també una formació i pot ser també un treball, és el que vull una mica reflectir avui, no és un treball només amb l'inter, que és evident que ho esteu fent i ja està encaminat i aneu pel bon camí, sinó un treball també amb el professional. El professional necessita també una formació, uns coneixements per poder aplicar, per poder després no només interactuar amb l'inter, sinó també fer una neteja de les seves mancances o de les seves situacions de crisi viscudes. No sé si m'explico. El que vull dir pot ser algun recurs, no dic una atenció psicològica, que també cada un té la seva llibertat de poder fer-ho, evidentment, sinó pot ser un debriefing o alguna eina ràpida per quan nosaltres sortim d'aquestes situacions poder també desofegar, ventilar tot allò que hem viscut. Perquè el dia següent us asseguro que hi havia molts companys meus que ens havien de posar l'EPI i no volien venir a treballar. Moltes gràcies. Gràcies per la teva presentació tan vivencial, tan clara, i per la feina que feu cada dia amb les internes per prevenir suïcidis. I ja s'ha engegat un tema que ja se n'havia parlat, se n'ha parlat també amb la presentació del Quintí i del Manel, sobre la diferència entre autolesió i autòlisis, i tu també ens has iniciat. I ara volia presentar la següent intervenció que ens la farà la Azucena García Palacios des de manera virtual, que ja la tenim ja en pantalla. La Azucena és catedràtica de psicopatologia i és psicòloga especialista en psicologia clínica i directora del grup de recerca l'APSITZET de la Universitat Jaume I de Castelló, i ens està ajudant, assessorant, a muntar un programa de prevenció de la violència autodirigida a quatre camins, i ella ens exposa tot seguit aquesta feina. Azucena, encantats de tenir-te amb nosaltres.
Muchas gracias. ¿Me escucháis bien? ¿Me escucháis? Sí, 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 perfectamente. Vale, no, sí, era sí. Solo para comprobarlo. Gracias. Vale. Bueno, muchísimas gracias por invitarme al Centro de Estudis Jurídics y también yo estoy aquí por todas las compañeras de Quatrecamins y todo el trabajo que estamos haciendo. También la unidad de programas de intervención especializada con Xavi Busca, Tura Benítez. No puedo repetir todos los nombres, ¿no? En realidad, la conexión inicial por la que yo empiezo a trabajar, mi compañera Rosa Lorente y yo empezamos a trabajar con los compañeros de Quatrecamins es por Eva Valcárcel, que ya asiste a una formación del programa STEPS y se interesan también las otras compañeras y estamos aquí, ¿no? Estoy encantada, ¿no? de poder asistir a la jornada. Me ha gustado muchísimo todo lo que estáis contando, ¿no? El tema del suicidio y de las conductas autolesivas es un tema que es esencial en salud mental. Yo soy investigadora en psicología clínica en salud mental y que vemos como esa problemática afecta en algunos contextos muy especialmente, y el vuestro es uno de los que en los que más afecta, ¿no? Entonces, creo que estáis haciendo un trabajo espectacular, fantástico, de intentar ver cómo podéis abordar, ¿no? la prevención del suicidio, de las conductas autolíticas, de las conductas autolesivas, desde una perspectiva muy multidisciplinar y que creo que es el camino, Entonces, yo os voy a hablar de ese trabajo que estamos empezando a realizar con el programa STEPS, un poquito qué es esto del STEPS, y como decía muy bien Jordi y creo que antes Sarai o alguien lo ha comentado también, es el STEPS aplicado al tratamiento de las conductas autolesivas. O sea, ya tenéis el programa en VIEW, que yo creo que es fantástico, ¿no? y que estáis ahí ahora con los primeros datos que habéis obtenido redefiniendo, ¿no? cómo mejorarlo y cómo implementarlo en todos los centros para la prevención del suicidio, y el programa STEPS estaría más dirigido a la prevención de las conductas autolesivas. Entonces, os voy a compartir una presentación y lo vamos comentando. Esperar que... ¿Me confirmáis que se ve la presentación? Un segon, sí. Sí, molt bé. Gràcies. Bueno, pues esto, vamos a hablar un poquito de las conductas autolesivas y del suicidio. Las conductas autolesivas en vuestro contexto, en prisión, cuáles son las recomendaciones que nos hacen desde la investigación, ¿no? Desde las investigaciones que se han realizado, y luego ya hablaremos del programa STEPS y de la adaptación que estamos haciendo para el tratamiento de las conductas autolesivas. Bueno, pues eso que ya habéis comentado en distintas ocasiones durante la jornada, ¿no? La diferencia fundamental entre las conductas autolíticas o el suicidio, ¿no? y las conductas autolesivas es si hay o no intención de morir, ¿no? En las conductas autolesivas estamos más ante conductas que están más relacionadas con hacerse daño físico, pero que no hay intención de morir en ese momento, ¿eh? Luego sabemos que tiene una relación importante con las otras conductas, con las autolíticas. Aquí tenéis una definición muy de las más simples, ¿no? Es el daño físico autoinfligido y deliberado sin la intención de quitarse la vida. En población general estaríamos es un fenómeno que aparece no solo en problemas de salud mental, sino en la población general. Entre un 1 y un 5% de la población general puede en algún momento dado de su vida realizar estas conductas. Por supuesto, es muchísimo más prevalente en personas que sufren problemas de salud mental, y habéis hablado ya de los problemas de salud mental en donde más observamos estas
estas conductas, que serían los trastornos de la personalidad, los trastornos emocionales, la depresión, ¿eh? Pero muy, muy, muy prevalente en trastornos de personalidad graves y está muy asociado, se ha asociado bastante al trastorno límite de la personalidad. Es verdad que es un fenómeno bastante transdiagnóstico, ¿eh? No, hay algunos trastornos en los que es más prevalente, pero también aparece, puede aparecer en cualquiera de los trastornos mentales y sí que tienen relación claramente con las conductas suicidas, ¿eh? No solo que correlaciona, sino que es un factor de riesgo específico de conductas suicidas, es decir, una persona que realiza conductas autolesivas, aunque no tenga la intención de morir en ese momento, que hace la conducta autolesiva, sí que hay una mayor probabilidad que la población general que en algún momento, en el futuro, pueda realizar alguna conducta suicida. Vale. En prisión estas conductas son mucho más frecuentes que la población general. Hay muchos estudios, los datos son muy heterogéneos. Yo os he traído aquí uno de los estudios en los que para también ver esa diferencia que habéis comentado con los compañeros que han hablado de la evaluación del programa en VIEW que vemos, ¿no? Las conductas autolesivas tanto en población general y en población forense específicamente son mucho más frecuentes en mujeres que en hombres. Las estimaciones van pues, desde 5-6% en hombres, 20-24% en mujeres, mucho más elevado en mujeres. Y según el estudio que hay distintos estudios, podemos encontrar datos de hasta 40% en población reclusa. Además, eso que decíamos, si los internos que se autolesionan se han visto en estudios, en distintos estudios, que se incrementa el riesgo de intento suicida en prisión, entre 6 y 8 veces. La mitad de los internos que sí que se suicidan en prisión tienen historia de autolesiones. Y además, y esto es algo que habéis comentado y que me ha gustado mucho la última compañera Eva, que como lo ha manifestado de esa forma tan vivencial, ¿no? En las que se produzcan conductas autolesivas o conductas suicidas no solo impactan a la persona que la realiza, sino a todo el contexto, ¿eh? A los otros internos y al personal que está en contacto con esos internos, y eso hay que tenerlo muy, muy en cuenta. Aparte de que siempre esto tiene un impacto económico por los costes, porque hay que poner recursos para intervenir, para prevenir, a veces eso supone traslados al hospital, etcétera, ¿eh? O sea, que todo esto para algo que se ha comentado, ¿no?, en toda la jornada y que además es la razón, ¿no?, por la que hacéis una jornada como esta, ¿no?, que parece que es un problema importante, ¿eh?, un problema muy, muy relevante y muy prevalente en el contexto penitenciario. Vale. ¿Cómo abordamos esto, ¿eh? Pues hay estudios que lo que nos dicen, ¿no?, es lo primero que tenemos que hacer, el abordaje pasa por la prevención, ¿eh? ¿Cómo prevenimos las conductas autolesivas, ¿eh? O cómo prevenimos las conductas autolíticas, ¿no? Pues determinando cuáles son los factores de riesgo. Entonces, aquí tenéis un muy reciente metaanálisis, ¿no?, que son esos estudios en los que se integran los resultados de muchos estudios, ¿eh? Fijaros ahí, en ese metaanálisis son hechos con estudios de 20 países y más de 1,5 millones de usuarios, ¿no? Y estudian 40 factores de riesgo que habían salido en otros estudios y los clasifican, ¿no?, en factores sociodemográficos, criminológicos, relativos a la custodia, clínicos e históricos. Y los que presentaron una asociación mayor con las conductas autolesivas fueron los que más relacionados están con salud mental, ¿eh? Y por todo lo que vosotros estáis encontrando, ¿no?, también en los estudios que estáis haciendo, por ejemplo, con el EnVIEW, no es una sorpresa, ¿no? Los factores de riesgo más potentes, ¿eh?, que mejor predicen las conductas autolesivas en este caso son la ideación suicida, la historia previa de ideación suicida y la autolesión previa. Además de sufrir un trastorno mental, sobre todo depresión y trastorno límite de la personalidad. Es verdad que aquí sí que los autores hacen una diferenciación y nos hablan de que el TLP está mucho más asociado a conductas autolesivas y la depresión está sobre todo más asociada a suicidio.
Y luego otros factores que ya no son factores relacionados con salud mental, sino con las condiciones, ¿no? Como el confinamiento en solitario, el número de infracciones disciplinarias y si la persona ha sufrido o está sufriendo victimización sexual y física dentro del contexto penitenciario. Otros factores demográficos y criminológicos también tuvieron asociaciones, pero fueron con el riesgo de autolesión, pero fueron asociaciones más modestas, ¿eh? Por lo tanto, parece que esos factores en los que vosotros estáis incidiendo, como es la problemática de salud mental que tienen los internos, son muy relevantes, ¿eh? Por lo tanto, tenemos que conocer esos factores para poderlo prevenir, ¿eh? Eso que comentabais antes de son personas con mayor vulnerabilidad, ¿eh? Pues esa vulnerabilidad tiene que ver con esto, ¿eh? Y me ha gustado mucho lo que habéis señalado de estar mucho más atento entonces, ¿eh? Los recursos son muy limitados, entonces con esto ya puedo apuntar un poquito mejor y apuntar a esas personas que sean más vulnerables, ¿eh? Pues todos estos estudios nos hablan, ¿no? de quiénes son más vulnerables y cómo podemos prevenirlo. Vale, entonces, por ejemplo, estos autores nos dicen que esos factores de riesgo son modificables, tienen que ver con aspectos clínicos, psicosociales, con aspectos ambientales del propio contexto. Por lo tanto, la recomendación es una aproximación integral que incluya intervenciones a distintos niveles, ¿eh? Evaluaciones de los factores de riesgo con la idea más de prevenir. Y luego que todos, que eso que decíamos, que el impacto no solo es en la persona que está realizando las conductas, sino en los otros internos y en el personal. Por lo tanto, el personal necesita, formación y entrenamiento, como decía muy bien Eva, ¿eh? Y otra de las cosas que se recomienda son intervenciones de salud mental y psicosociales, claro, ¿eh? Y aquí es donde entraría el STEPS, relacionado con las conductas autolesivas. Y veis el otro programa en VIEW, está más relacionado con, es también una intervención relacionada con la prevención del suicidio, ¿eh? De las conductas autolíticas. ¿Vale? Entonces aquí entraría el STEPS, ¿no? como una intervención que viene de salud mental y que puede ayudar adaptada a reducir, ¿no? Reducir el impacto que puedan tener la frecuencia y el impacto de las conductas autolesivas. ¿Vale? ¿Qué es esto del STEPS? ¿No? ¿De dónde viene? Pues es un programa que realiza una clínica investigadora en Estados Unidos, en la Universidad de Iowa, es Nancy Bloom y su equipo. Y está en principio diseñado para tratar, es un programa para tratar a personas con trastorno límite de la personalidad, ¿eh? que son de los trastornos de salud mental uno de los en los que más aparecen las conductas autolesivas y autolíticas. ¿Vale? Es un programa que justo lo que va a trabajar es dos dimensiones muy importantes, ¿eh? Que tienen mucho que ver con el trastorno de la personalidad, pero que también están relacionadas con otros trastornos, que son los problemas de regulación de las emociones, cómo gestionamos la intensidad emocional y las emociones, sobre todo hablamos de emociones más de valencia negativa, ¿eh? Cómo gestionamos la ansiedad, cómo gestionamos la tristeza, la depresión, la ira. ¿Vale? Cuando hay déficits en habilidades de gestión de las emociones y la otra gran dimensión es la dimensión de impulsividad, ¿eh? Sabemos que esas dos dimensiones combinadas, la poca gestión emocional y la tener poca capacidad para controlar los impulsos, tiene mucho que ver con el que las personas realicen conductas que sean autodestructivas, entre ellas las conductas autolesivas, ¿eh? Entonces, este programa de tratamiento se diseñó, se hizo un primer ensayo clínico controlado con muy buenos resultados en población no de prisión, en población con TLP, y se publicó en el 2008, o sea que ya lleva un tiempo validándose.
en Estados Unidos, en otros países, se diseminó en Europa y como llega aquí al Estado español es por medio de Manolo Gómez Beneito, que él es un catedrático de psiquiatría, ahora ya está jubilado de la Universidad de Valencia, y otro compañero que es el doctor Paco Pérez, psiquiatra, que en el área del clínico de Valencia empiezan a pensar que este programa se puede implementar. La primera aplicación que se hizo fue en unidades de conductas adictivas, ¿no? Para personas con desregulación emocional e impulsividad más allá de la adicción, que eran rasgos de personalidad límite, y poder trabajar o poder tener un abordaje mejor de estas personas, ¿no? Nosotros hemos trabajado, Manolo me contacta a mí, entonces hemos trabajado desde el principio en la traducción del programa, en la adaptación del programa y en el entrenamiento de profesionales en distintos contextos de salud mental, tanto pública, sobre todo pública, como privada. Sabemos, pues, en una mini revisión que hicimos hace ya 2 años, en 2018, sí, 2 años, 2 años y algo, que llevaban más de 700 pacientes tratados en distintos lugares de España, ¿eh? Nosotros hemos entrenado, pues, en Cataluña, en Comunidad Valenciana, sobre todo, Aragón, País Vasco, ¿eh? O sea que ya hay equipos entrenados que han empezado a implementar este programa en distintos servicios, ¿eh? Vale. Y también hay... Pero eso no ha ocurrido todavía en España, en ningún lugar, por eso Quatre Camins es el pionero, es la adaptación del STEPS a contexto penitenciario. Sí que hay ya estudios en otros países, sobre todo en Estados Unidos, en Inglaterra, pero no en pocos, ¿eh? Hay pocos países que hayan implementado el STEPS en población penitenciaria. Entonces, ¿por qué un programa que lo que trabaja es... cómo regulamos las emociones y cómo regulamos los impulsos puede ayudar a alguien que está realizando conductas autolesivas? Pues eso tenemos teorías, las conductas autolesivas es un tema muy estrella, ¿no? En psicopatología y en salud mental, ¿no? Entonces hay distintos modelos que las explican. Uno de ellos es el de NOC, que lo que incide me parece algo muy pragmático y que tiene mucha y que se puede adaptar muy bien a distintas poblaciones, ¿no? ¿Cuál es la función que tiene la autolesión? ¿Por qué la persona realiza esa conducta, ¿no? Y entonces lo que propone NOC, ¿eh? Toda su trayectoria y sus estudios, es que puede haber 4 funciones. 2 funciones que tienen que ver con motivaciones más personales, más intrapersonales, y 2 funciones que tienen más que ver con una función interpersonal, ¿no? O sea, de producir un impacto en el otro, ¿no? Entonces, hablamos de realizo la autolesión para reducir el afecto negativo, el malestar. Tengo mucha ansiedad y la autolesión consigue aliviar ese malestar o sufrimiento o enfado, ¿eh? O enfado hacia mí mismo, y entonces para reducir el afecto negativo, esas emociones negativas, realizo la autolesión. También la función puede ser inducir un afecto positivo, esto es mucho menos frecuente, pero también puede ser, ¿no? Conseguir a veces como una subida, ¿no? de una emoción como que me da excitación, ¿no? Como que me, eso suele pasar cuando la persona a veces está como muy emocionalmente indiferente o dormida, ¿eh? Me puede ayudar, ¿no? Como a despertarme emocionalmente, ¿eh? Inducir afecto positivo. Y luego esas otras funciones más relacionadas con los demás, que sería conseguir reducir una conducta no deseada por los otros. De los otros, pues por ejemplo evitar un conflicto, evitar un castigo del otro, evitar una reprimenda, o inducir conductas positivas por parte de otros, que eso lo habéis comentado, Eva ahora lo comentaba también, ¿no? Es saber si se está realizando la autolesión por como una petición de ayuda o una petición de atención, ¿no? Entonces esas serían distintas funciones, y eso es algo que es el kit de la cuestión, parece, en la intervención o lo que propone, por ejemplo, el STEPS, ¿no? Tenemos que conseguir saber cuál es la función que tienen estas conductas y intentar trabajar lo que lo produce, ¿no?
Y aquí tenéis, por ejemplo, ¿no? el esquema, ¿no? que con el que trabajamos. Parece que algo ha ocurrido cuando se produce la autolesión, que la persona la realiza para aliviar el malestar o inducir esas emociones positivas o evitar conflictos o conseguir ayuda, atención o una combinación de esas cosas, ¿eh? Luego las cosas no son tan fáciles, ¿no? Y eso está muy determinado por malestar, por el conflicto me produce malestar, estoy pensando en algo relacionado con estar aquí y no poder salir y eso me produce malestar, tengo ansiedad porque estoy confinado y no puedo hacer nada, me produce, realizo la autolesión y lo que experimento es un alivio del malestar. Claro, ¿eso qué ocurre? Cuando vuelvo a pasar por una situación similar, como eso me ha producido alivio, yo vuelvo a realizarlo, ¿no? Entonces, lo que está en la base del STEPS es quizás lo que deberíamos trabajar no solo es en parar la conducta autolesiva, sino en ayudar a estas personas a tener un mejor manejo de sus emociones, una mayor conciencia emocional y estrategias de gestión de esas emociones, ¿no? Lo que llamamos estrategias de regulación emocional. En realidad, el STEPS es un entrenamiento en regular las emociones. ¿Vale? Entonces, de lo que estamos hablando es que quizás estas personas que tienen que recurrir a las conductas autolesivas pueden tener distintas problemáticas con respecto a sus emociones. Pueden ser personas que sean reactivas emocionalmente, es decir, que emocionalmente reaccionen antes que otra persona. Además, normalmente con emociones de valencia negativa, estamos hablando de disforia, estamos hablando de ansiedad, estamos hablando de irritabilidad, de ira, de tristeza, frustración, ese tipo de emociones negativas, que además cuando experimenten las emociones tengan pocas estrategias para disminuir la intensidad y entonces escalen fácilmente, o sea, lleven a una intensidad emocional mayor y que luego les cueste volver a calmarse, no tengan buenas estrategias para calmarse, ¿no? Entonces, todo eso hace que como tengo esa intensidad emocional, necesito algo que en un momento, de una forma muy rápida, me haga bajar de esa emoción, ¿no? Y la autolesión lo consigue, eso lo sabemos, ¿no? Por estudios que la autolesión tiene ese efecto, puede tener ese efecto. Por lo tanto, tendremos que trabajar en eso, ¿eh? Entonces, fijaros en qué consiste, ¿no? El programa. El programa es un programa de 20 sesiones con una primera fase más de fundamentar, ¿no? ¿Por qué hacer este programa? Conciencia de esos problemas de regulación emocional, conciencia de la impulsividad, los beneficios o no beneficios de las conductas autolesivas. Luego, el entrenamiento en estrategias de regulación emocional, porque si aprendo a manejar mejor las emociones, quizás no tenga que recurrir con tanta frecuencia, ¿eh? Que eso es lo que queremos, y reducir de forma significativa la ocurrencia de autolesiones y todo eso combinado con entrenamiento en habilidades de regulación de la conducta, que es más cómo parar, ¿no? las autolesiones. Vale, entonces, ¿qué son las habilidades de regulación emocional? Las habilidades de regulación emocional es aprender a tener mayor conciencia de las emociones y eso significa poderlas mirar con un poquito de distancia. Eso es lo que llaman ellos distanciamiento, ponerle nombre a las emociones, el etiquetaje emocional, el conocer cuáles son los disparadores, ¿no? de las emociones, qué cosas hacen que yo me ponga mal. El reto, el desafío es una estrategia más cognitiva, ¿no? de ver si esa intensidad emocional está mediatizada a veces por pensamientos desadaptativos, ¿no? Interpretaciones erróneas y cómo poder mirar a los pensamientos de otra manera. Estrategias más distractivas para poder reducir, más relacionadas con reducir la activación, ¿no? fisiológica y rebajarla. Y luego técnicas de solución de problemas que estas, como veis, están en muchos de los programas, ¿no? Como señalaba muy bien Sarai, ¿no? ¿Cómo puedo tener toda esa información y prevenir situaciones en las que vaya a ser más probable que vaya a haber más probabilidad de autolesión y cómo pararlo, ¿no? Técnicas más de solución de problemas. Entonces, me entreno
nos entrenamos en todas esas estrategias y luego ya vamos a cómo las aplico, ¿no? El STEPS tiene también un módulo, ¿no?, de hábitos saludables, ¿eh? Que es cierto que si los hábitos de vida están muy desregulados, va a haber más desregulación emocional, por tanto los trabajan, ¿eh? Lo que luego ahora hablaremos de la adaptación, ¿no?, que estamos haciendo en Cuatrecamins. Esto, como en muchos centros ya tenéis programas específicos para esto, pues eso lo hemos reducido al máximo para dedicar más tiempo a trabajar el tema de las autolesiones, ¿no? Y luego también tiene una parte para mejorar las formas de comunicación con los demás, con esa idea también de que quizás a veces la autolesión se convierte en una forma de comunicación con el otro y tenemos que cambiar esas formas de comunicación. ¿Vale? Entonces, ¿cómo se trataría la autolesión? Pues hay un entrenamiento previo en todas esas habilidades de regulación emocional, distanciamiento, comunicación, reto, distracción y afrontamiento de problemas. Aumentar la conciencia sobre los estados o situaciones que van a aumentar esa probabilidad de que ocurra la autolesión, todas las situaciones o disparadores, y aplicar las habilidades aprendidas para reducir esa probabilidad de que se produzca la autolesión y también aprender a pedir ayuda de una forma mucho más adaptativa. Aquí tenéis algunos ejemplos, ¿no? Esa es una de las hojas de trabajo para tener más conciencia de lo que pasa, ¿no? ¿Qué es lo que está ocurriendo cuando ocurre una autolesión? Eso se hace retrospectivamente y acordaros, no he enfatizado tanto este tema, pero estamos en una terapia de grupo, ¿eh? Por lo tanto, todo esto se trabaja en el grupo con los terapeutas y con los otros compañeros, ¿no? Describir la conducta autolesiva, cuándo es más probable que ocurra, cómo ocurre, qué estás haciendo antes de que aparezca la conducta y luego desmenuzar, ¿no?, cuáles son tus sentimientos, cuáles son tus pensamientos y qué haces el antes, durante y después de la conducta autolesiva. Luego, cuáles son los disparadores más frecuentes, los vamos enumerando y los podemos registrar y vemos cuáles son los que al final son más frecuentes y tenemos que incidir más. Y luego, una vez identificados esos disparadores, se le explica, ¿no?, tenemos que poner en práctica todas las habilidades aprendidas en el programa para reducir la probabilidad de que se dé la autolesión. Los disparadores pueden generarse a causa de una interpretación errónea de una situación y por la dificultad de gestionar la intensidad emocional del momento. Si analizas en profundidad tus disparadores, verás que tu experiencia está influenciada por creencias o la intensidad emocional. Para que puedas observarlo con mayor claridad, vamos a trabajar con un disparador concreto. Puedes elegir el disparador más común y el que mayor malestar te genere. Una vez seleccionado, deberás poner en práctica todo lo aprendido y descubrir qué esquemas mentales, errores del pensamiento están alimentando ese disparador y el grado de intensidad emocional que sientes y qué emociones sientes, ¿no? Entonces es ir teniendo mucha más conciencia y aplicando las estrategias que hemos aprendido, ¿no? El distanciamiento, comunicación, el reto, la distracción y el afrontamiento de problemas. Y vamos machacando, ¿no?, todas esas habilidades que estos programas lo que hay en la base es que hay déficits en esas habilidades y tenemos que instaurar o rescatar, si es que ya las tenían, todas esas habilidades para que no tengan que recurrir a la autolesión en este caso. ¿Vale? Entonces, eso es lo que estamos haciendo, ¿no? Yo sí que me gustaría destacar el trabajo tan bonito, ¿no?, que esas reuniones que estamos teniendo con todo el equipo de Cuatrecamins y lo fructíferas que están siendo, ¿eh? Con el marco, ¿no?, de la unidad de programas de intervención especializada, ¿no? Entonces, ¿dónde estamos, ¿no?, ahora? Pues hemos adaptado el programa al contexto penitenciario y a la autolesión, ¿eh? Eso ha supuesto pues adaptar ejemplos al contexto de prisión del programa original, adaptar a un lenguaje más sencillo, reducir el número de sesiones dedicadas a hábitos saludables, por eso de que vosotros ya tenéis esos programas, no era necesario incluirlos en el STEPS, y ampliar el número de sesiones dedicadas al tratamiento de la autolesión. También hemos diseñado ya el protocolo de evaluación, porque como muy bien decíais
antes Manel y Quintí, ¿no? Y Sarai, lo importante que es evaluar, ¿no? Los programas, que tantas cosas que hacéis muy bien y que hay que evaluar, ¿no? La eficacia, la eficiencia, la viabilidad de esos programas. Pues hemos ya definido el protocolo de evaluación y nuestra idea es, en cuanto podamos, empezar con un piloto de viabilidad, simplemente, un primer grupo que podamos hacer para ajustar, ¿no? Porque hemos adaptado el programa, por lo tanto tendremos que hacer un estudio piloto para ajustar los contenidos del programa y ver qué necesitamos más o qué podemos prescindir, ¿eh? Entonces estamos en esa tarea, muy, muy ilusionadas, muy, muy contentas y con muchas esperanzas de que esto ayude, ¿no? En este caso, esa otra parte, ¿no? Tenéis ese programa de prevención de las conductas autolíticas y este sería más para reducir las conductas autolesivas. Y creo que por mi parte, nada más. Si tenéis alguna pregunta, estaré encantada de contestaros. Azucena. Muchas gracias. Muchas gracias, Azucena, por tus palabras, por tu explicación, por haberte ajustado al tiempo, por aportarnos tanto conocimiento en el tema de las autolesiones. Y sabes que estamos encantados de seguir trabajando con vosotros y seguir aprendiendo y creciendo en este programa, que, como has dicho, complementa sin ningún tipo de duda lo que estamos haciendo en la prevención de suicidios en los centros penitenciarios. Y es una intervención que va al dedo para mejorar otros aspectos, ¿no? de la conducta de las personas privadas de libertad. Te lo agradecemos muchísimo, Azucena, y que hayas estado con nosotros hoy aquí. Muchas gracias a vosotros, de verdad. Molt bé. Pues entrem ara a presentar l'última taula d'aquesta jornada sobre la prevenció de suïcidis als centres penitenciaris catalans. I el que volem és parlar de tot allò que pot fer que millori la prevenció de suïcidis als centres, i ho farem amb tres persones que tenen molt a dir en aquesta qüestió. Són la doctora Elisabet Turu. Hola, Elisabet. Bon dia. L'Elisabet és la directora del programa de salut penitenciària del Departament de Salut. També està aquí la Gemma Torres, que és la subdirectora general de programes de rehabilitació i sanitat del Departament de Justícia, i el Marc Cerón, que és el cap de l'àrea d'investigació i formació en execució penal del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. Elisabet, quan vulguis, pots començar. Bueno, era més que res una cloenda, no? Una anàlisi de futur de com ho veiem nosaltres. Primer de tot, bon dia a tothom. Gràcies per convidar a participar en aquesta cloenda i felicitar a l'organització per la jornada, que no he pogut seguir en la seva totalitat, però que m'ha semblat molt interessant el que he anat veient. Quan parlàvem de quin és el futur que nosaltres pensem des d'un punt de vista institucional que hauria de seguir, no?, la prevenció del risc de suïcidi dintre dels centres penitenciaris, no farem menció de la importància que té aquest problema, perquè suposo que s'ha tractat repetidament al llarg d'aquesta jornada, ni tampoc de la importància de l'entorn amb el que ens trobem, perquè és l'objecte específic de tot plegat, no? Però sí que farem menció d'una cosa que creiem que ha sigut un avanç important en els últims 2 anys, que ha sigut la posta en marxa de la reunió interdepartamental per l'abordatge del risc de suïcidi dintre de les presons. Va ser una reunió, una taula de cooperació que es va posar en marxa a l'any 2018. Jo crec que va 18. Sí, sí. I que va fructificar amb el primer document de programa marc de l'abordatge del risc de suïcidi dintre dels centres penitenciaris de Catalunya, no? Va ser important per això, però va ser important també perquè vam encetar un cercle virtuós, que va ser un cercle de especificar a través del programa marc quines eren les accions concretes que es tenien que efectuar iguals a tots els centres penitenciaris i buscar un element que pogués avaluar la seva eficàcia, per una banda, i en tot cas els seus procediments, perquè l'eficàcia, baixar el número de suïcidis, malgrat que siguin molts en comparació
amb la població en concret en quant a taxa, no són molts en números absoluts, no? Però en tot cas sí, un element que ens pogués permetre avaluar que els procediments que nosaltres havíem dit que es tenien que fer s'estaven fent d'una manera correcta. I això es va fer. I a partir d'aquí, el cercle virtuós significa reavaluar, redefinir, tornar a posar en marxa, no? Tornar a definir nous processos i posar-los en marxa de nou. I això ha fructificat en una segona versió d'aquest mateix programa que en aquests moments s'està posant en marxa. La gràcia d'aquest procediment és que es basa en la cooperació i la corresponsabilització dels dos departaments, però també de tots els elements implicats, de totes les persones que treballen dintre dels centres penitenciaris. No és un programa estrictament sanitari, no és un programa estrictament de rehabilitació ni tampoc de les persones que estan treballant amb els temes de seguretat. És transversal i per això és tan important, perquè posa l'accent amb què és el que cada una de les professions o cada una de les persones pot aportar per una detecció precoç d'aquest problema important i després per l'abordatge posterior de tot mateix, no? Com pensem que haurà d'avaluar, com pensem que haurà d'evolucionar en el futur? Doncs continuant amb aquesta cooperació i amb aquesta col·laboració i corresponsabilització, seguint amb aquest cercle virtuós de posar en marxa, avaluar, redefinir i tornar a posar en marxa i posar l'accent en dos punts que no sabem si en aquest moment la nostra comitè d'experts, que són els que formen part d'aquest grup de treball, acabaran definint intervencions concretes o no, però que tenim elements per pensar que val la pena de reflexionar-hi. El primer és les persones que ingressen al DERT. Les persones, pràcticament el 25% dels suïcidis que s'han produït en els centres penitenciaris catalans en els últims 10 anys han passat a dintre del DERT. Per tant, val la pena que totes les persones que intervenen en aquest grup de treball reflexionin sobre si calen intervencions específiques i concretes per efectuar amb aquest tipus de població. Aquesta és una. I el segon punt seria per nosaltres també fer una reflexió sobre les persones menors de 30 anys. Que és possible, us dic, estem avaluant sobre si aquesta pot ser un element de risc i o calen o no intervencions específiques. I per la nostra part, doncs, res més. Gràcies per l'esforç que feu entre tots, no?, en el dia a dia amb aquesta tasca i encoratjar amb la coparticipació, col·laboració i corresponsabilització, perquè és la clau de l'èxit. Ara. Hola. Primer de tot, voldria agrair la magnífica qualitat i utilitat de totes les intervencions que hi ha hagut anteriorment. I per la part que em toca, des de la secretaria, explicar que clarament s'està enfocant l'atenció des de fa uns anys en l'abordatge tant de les conductes autolítiques com la prevenció de suïcidis. També per donar resposta als requeriments que el propi síndic de Greuges ens ha plantejat aquí al principi. Així, la primera versió del programa de prevenció suïcidis va entrar en vigor l'1 de juny del 2019, resultat del treball col·laboratiu que comentava l'Elisabet. Des de l'inici d'aquesta data, s'han activat 655 casos de subjectes que s'han inserit al programa de prevenció de suïcidis, que corresponen a 595 interns. És a dir, hi ha interns que se'ls ha activat més d'una vegada. De les poques dades quantitatives que podem ara portar, dic que des que va entrar en vigor, encara no fa 2 anys, hi ha hagut 17 morts a les presons catalanes, 11 dels quals es van produir el 2020 i en el decurs d'aquest 2021 se n'han produït 3. La mitjana històrica de suïcidis als centres penitenciaris estava entorn dels 7-8 casos anuals. Aquests dos últims anys hi ha una desviació, hi ha un augment d'aquest volum de casos. No tenim hipòtesis.
probablement han intervingut molts factors que no estan avaluats dins el propi programa. Probablement hi ha tingut a veure fins i tot la pandèmia. Potser hi ha hagut efectes crida. I el que hem pogut observar del que és l'aplicació és que sí que hi ha diferències entre centres. Per exemple, hi ha diferències sobre l'activació o no. Per exemple, Ponent, que té un volum de població, podríem dir, similar a Puig de les Basses, Mas Enric o Lledoners, ha activat molt poques vegades el protocol, 18. I en aquests altres tres centres ho han fet 61, 56 i 65 vegades. En canvi, Ponent no ha tingut un sol cas de suïcidi en tot aquest període. Vull dir que això no és... Aquestes diferències no van directament correlacionades en que es faci una millor o no prevenció. Brians 1 i Brians 2, que també tindrien una població, un volum similar, Brians 2 l'ha aplicat, l'ha activat tres vegades més que Brians 1. També observem diferències en quant al que fa referència a la valoració del nivell de risc. Repeteixo, com Brians 1 i Brians 2, que tenen una població de volum similar, Brians 1 ha activat a nivell alt només en dues ocasions, mentre que Brians 2 ho ha fet en 23, quan Brians 1, que té una població preventiva, ens fa pensar que aquests nivells de risc haurien o podrien ser més elevats. Tot això, més enllà de que és un moment inicial i que no permet una anàlisi acurat, sí que ens dona una mica, ens enfoca el recorregut per al qual hem de millorar. Entenem que cal unificar criteris tant de l'activació com de la valoració del nivell del risc. Unificar criteris entre els centres i tots els agents intervinents. Evidentment, hem de treballar per donar una millor qualitat de vida a les persones internes i atendre-les. Hem de saber proporcionar expectatives de futur fora de la presó a les persones internes i donar-los suport i acompanyament en això. Hem de treballar tots els professionals implicats per millorar les claus de la detecció i d'això ens estem aprenent moltíssim dels anàlisis d'incidents crítics quan s'ha produït un cas de mort. Hem de treballar més coordinadament amb les famílies per a la detecció. Hem d'emfatitzar la intervenció preventiva, introduir píndoles preventives a tots els centres. Hem de millorar l'atenció de les persones que han presentat i que presenten conductes autolítiques, encara que hem d'erradicar el concepte, crec, de que són manipulatives, com si fossin conductes de segon nivell d'importància, perquè són indicadors també. Hem de consolidar la figura de l'intern de suport. Hem de revisar els procediments que tenim establerts. Hem de millorar el traspàs de la informació entre tots els col·lectius que intervenim. I voldria introduir, que s'ha parlat també, però la jornada està molt centrada en el subjecte, en l'intern que fa un intent d'autòlisi o de suïcidi, però hem de millorar, considero molt, la comunicació als familiars, a les altres víctimes d'aquestes situacions. Crec que s'han de crear uns estàndards d'atenció a les famílies quan se'ls comunica aquesta situació i s'ha de generar un circuit que els acompanyi i que els ajudi en la gestió de tot el que comporta una situació tan greu. Des de la derivació de recursos de suport terapèutic als familiars, ajudar-los a obtenir ajudes econòmiques per l'enterrament, si és que s'escau, acompanyar-los en els tràmits judicials, fer les gestions amb el territori per a l'enterrament, facilitar-los la documentació que requereixin, gestionar amb els consolats, perquè a vegades cal la repatriació del cos, i tot això, les famílies estan molt soles, molt afectades i molt desorientades. I crec que això s'ha d'estandarditzar i s'ha de fer explícit com a eina per les direccions dels centres, perquè per la meva experiència és la pitjor situació amb la que et trobes quan estàs dirigint un centre. Llavors, sí que quines concrecions
més immediates té aquestes propostes de millora. Editarem en breu la versió segona del programa de prevenció de suïcidis amb una instrucció de la Secretaria donant directrius per a la seva aplicació. Presentarem els resultats d'una comissió de treball per la millora de l'atenció de les persones en aïllament, que com també ha explicat l'Elisabet, és una situació clau per abordar. Introduirem la figura dels interns de suport, els interns amb risc de suïcidi, i impulsarem intervencions que ja heu exposat avui, de manera que es generalitzi tots els centres del programa en viu i introduirem, espero que ben aviat, el programa STEPS. I així seguirem i esperem que el proper cop que ens trobem puguem ja valorar aquestes coses que ara són desitjos. Gràcies. Moltes gràcies, Gemma. En primer terme, unir-me a aquest sentiment de felicitació i de benestar pel transcurs de la jornada, per l'acceptació, per la moltíssima gent que l'esteu seguint i per el desig que això tingui impacte i que això tingui continuïtat. De manera molt sintètica, us vull traslladar les aportacions de propostes de futur que podem fer com a centre d'estudis, amb una línia clara d'acompanyament a la Secretaria de Mesures Penals, reinserció i atenció a la víctima i, molt en particular, a la Subdirecció General de Programes de Rehabilitació i Sanitat en el desenvolupament de les millores del projecte. Com veureu, es tracta d'un seguit d'iniciatives que tenen sentit com a proposta integral, ja que una aporta l'altra i, com veureu, són conseqüència de moltes de les conclusions i de les coses que s'han dit avui aquí. En concret i així, d'acord amb les propostes de la recerca, plantegem portar accions en 7 línies. La primera és en la línia de la formació específica, adreçada a professionals de tractament per distingir el cribratge de les persones amb intents d'autolesi d'aquelles que han fet autolesions. Se n'ha parlat bastament i sembla una necessitat clara. Aquesta formació alhora tindrà en compte la variable d'edat, actuacions dels joves de 18 a 25 anys enfront a persones més grans, la variable cultural, que pot venir donada per l'àrea geogràfica de procedència i com en funció d'aquests trets culturals que s'han comentat hi ha un posicionament davant d'aquest tema, i potencialment, si s'escau, la variable de gènere. La segona línia seria tota la relacionada amb la formació estratègica per preparar els nous aplicadors del programa Enviu 2.0. Aquests professionals es formarà per l'aplicació de la nova revisió del programa als seus centres i, a més, en tècniques de recerca de la que formaran part en l'equip de treball de la segona edició. La tercera iniciativa, que ja està en marxa, és donar continuïtat a la col·laboració en la revisió del programa que està fent la Secretaria juntament amb els aplicadors dels centres penitenciaris, de la qual se n'editarà el dossier del professional i el dossier de l'usuari, tant per ser usat en format web com a edició en paper, amb el suport de professionals del disseny que duguin a terme l'encàrrec formulat pels autors. Com a quarta línia, el CGF finançarà i liderarà la nova avaluació de la recerca l'any 2022 amb la presentació de resultats a final d'any. És a dir, ja des d'avui ens emplacem a trobar-nos d'aquí un any i escacs, un any i mig, per donar aquests comptes que comentava la Gemma abans. En aquesta iniciativa comptem amb la imprescindible participació de l'Hospital Universitari de Vic, a qui aprofito per reiterar l'agraïment amb tota la col·laboració en el projecte, perquè lideri la part clínica i la dels diferents equips dels centres penitenciaris que executin el programa, així com la coordinació tècnica per part de la pròpia secretaria. Alhora, ens agradarà i molt incorporar en aquesta nova edició, com ja s'ha comentat al llarg de la jornada, els equips de salut mental de salut, perquè estem convençuts, i així s'ha dit reiteradament, que aquest treball col·laboratiu interdisciplinari millorarà els resultats que obtinguem clarament. La cinquena línia consistirà en fomentar i acompanyar un grup de treball
estem pensant en un possible format de bat-a-bat que planifiqui i organitzi el funcionament dels grups d'autoajuda als centres penitenciaris per a la prevenció de recaiguda, que és un dels elements que ha aparegut com a proposta de millora del resultat de la recerca. La sisena serà acompanyar la pròpia secretaria i tots els agents involucrats que s'hi vulguin sumar en l'agenda de difusió d'aquests resultats i la seva aplicació i promoció de la innovació de noves propostes en el proper curs lectiu. El Manel encertadament ha assenyalat doncs, que ja la reunió que vam tenir amb l'equip del síndic i aquesta jornada d'avui són les dues primeres iniciatives en aquesta sisena línia que esperem que vagi acompanyada de moltes més. I la darrera línia serà tenir en compte com a element a valorar de manera rellevant en la convocatòria dels ajuts 2022 a les recerques aquells treballs que es presentin i que tractin temes complementaris i de desenvolupament de l'objecte de treball en aquestes jornades. La millora de la salut emocional de les persones privades de llibertat. S'ha dit al començament que cada cop tenim tendència o volem o pretenem fer avaluacions de política pública. En aquesta línia, els compromisos que presentem avui aquí són compromisos amb vocació de fer-los realitat i de que de cadascun d'ells puguem fer un rendiment de comptes i puguem avaluar-ne la seva execució i impacte. Fins aquí volia arribar. Sé que ara en Jordi tancarà la jornada i en el tancament de la jornada hi haurà un capítol d'agraïments i sé que no s'agrairà a si mateix per la conducció de la jornada. Per tant, vull avançar aquest capítol agraint-li molt i molt la conducció tan espontània i lleugera que ha fet de la jornada i oportuna. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots tres per aquest tancament i moltes gràcies a totes i tots els que heu estat presents a través de videoconferència o aquí a la sala per la vostra participació. I recordeu que teniu penjada la recerca a la web del Centre d'Estudis i que en 3 dies tindreu el visionat de la jornada penjat també a la web. Moltes gràcies per tot. Fins una altra.